ha servit molt a totes les persones que s'han volgut després interessar per el que és el pensament teòric. I aquí hi ha bastant part de història, hi ha tot això que hem anat sintetitzant, els antecedents històrics del que hi ha hagut fins a aquell moment, en el 2004, el concepte de vida quotidiana i els principals temes clau. I aquí ja hi ha els principals temes clau en tots els capítols, no? Hi ha escales, habitatge, planejament urbà territorial, els serveis per al consum i equipament públic, l'espai urbà, la mobilitat, la seguretat i etc. I aquí hi ha un capítol sobre la mobilització de les dones. Aquest el recomano molt perquè és molt sintètic i realment va al gra i al cor del que és tot aquest tema, no? Llavors, per fer... bueno, i posteriorment, més tard, l'Oriol Nello diu això, ho hem de seguir. Llavors, tot això és molt teòric, però aplicar-lo directament no es pot. Llavors, per què no fas una guia? Llavors, pensem que s'ha de fer una guia dintre de la col·lecció aquesta d'eines de l'ICD, que està tot penjat a la xarxa, eh? Faig aquesta guia per al planejament urbanístic i l'ordenació urbanística a la incorporació de criteris de gènere. Doncs aquesta guia ja sí que, claro, era una guia, sí, era una eina de consulta, no? I d'ajuda per fer, i va anar molt bé, els que volien fer projectes de millora de barris, que veien que tenia punt 6, que era el que sabia, que deia, que s'havien d'incloure criteris de gènere per els projectes de millora de barris. Doncs tot això, i per planejament en general, tot això va ajudar molt, no? Aquesta guia està feta d'una manera molt pràctica, pensat d'acord amb les lleis de planejament que hi havia en aquell moment, i bueno, va des de els temes de... Hi ha una introducció que explica una mica per què és necessari això, incloure criteris de gènere de planejament, i va des de la incorporació de criteris de gènere en les diferents fases del pla d'ordenació urbanística municipal, temes bàsics, tasques bàsiques prèvies a l'avaluació, després l'avaluació de l'impacte de l'ordenació urbanística en funció del gènere, indicadors, aquí hi ha un tema d'indicadors per a l'avaluació de l'impacte de l'ordenació urbanística en funció del gènere, per a la fase d'informació en la redacció d'un pla urbanístic d'ordenació municipal, i llavors ja va per fases, no? La fase d'informació prèvia, aquí és interessant perquè hi ha totes les instruccions tècniques de gènere en la fase de redacció del pla, aquí ja ve tot el llistat, no? Tot el llistat del que s'ha de tenir en compte i del que s'ha d'introduir, i llavors ja ve per plans, no? per nivells, els plans parcials, plans de millora urbana, projectes d'urbanització, seguretat urbana i consideracions finals. Doncs aquesta guia, jo penso que és molt útil. Es va repartir més o menys a tots els municipis de Catalunya, però jo no sé, no he tingut massa eco de que això, francament, ho dic francament, això és del 2008, imagina't els anys que ha passat, jo no he tingut massa eco de que això s'hagi usat, utilitzat, poder sí, poder arribar d'una manera o d'una altra en alguns moments. Quatre coses per recordar una mica els punts principals. El model de ciutat americana és el de la ciutat dispersa, extensa, que es dilata en el territori. Els suburbis es poden estendre fins a més de 100 km del centre urbà sense arribar a aquest extrem. Les nostres ciutats s'han desenvolupat seguint un model de dispersió. O sigui, hi ha hagut un moment de dispersió, sobretot al voltant de les grans ciutats, no? No hi ha hagut contenció edificatòria, no? L'edificació s'ha anat dispersant pel territori rural, a desgrat de les llargues distàncies entre residència i lloc de treball i equipaments. Les comarques al voltant de Barcelona, que malgrat la centralització de la ciutat cap i casal, han desenvolupat fases diferents d'urbanització, caracteritzades per la difusió de la població i de les activitats sobre el territori. Les dones són les més penalitzades. Bueno, jo poso unes diapositives en les que hi ha punts, però vaig fent una lectura una mica més literària, per dir-ho d'alguna manera. Les dones són les més penalitzades per aquest fenomen, perquè han d'estar molt de temps en moviment per a complir les tasques de la vida
domèstica, això m'ho salto una mica perquè em sembla que ho sabem tots, no? El tema de la priorització del vehicle privat, que és majoritàriament utilitzat pels homes, les dones es mouen més fent recorreguts quebrats, i en canvi els homes es mouen més linearment, anant al treball i tornant, o per almenys les tasques, perquè ara els homes, ja molts homes fan les tasques, sobretot els que estan jubilats, i els avis, fan les tasques de cura, no?, de la vida quotidiana. Llavors la mobilitat per mitjans privats és necessària perquè no hi ha suficient mobilitat pública, no? I continuem igual, perquè nosaltres a Sant Just el famós metro que arriba fins a Sant Feliu el reclamem des de fa anys i panys, però ja em sembla que ja és, això ja és una utopia. Les solucions verdes o ecològiques, com es fa ara, per tot arreu, l'última moda, hem d'anar molt en cuidado amb aquestes solucions verdes i ecològiques, perquè tampoc resolen els problemes, o sigui, poder resoldre que s'agafa menys cotxe i s'agafa més bicicleta i patinet. Però com diuen les urbanistes britàniques, diu la Clara Gret, que és aquesta feminista molt, que té unes observacions molt fines, diu, els joves ciclistes vestits de licra i màscares antivent, això a Anglaterra, tenen comportaments altament arrogants i agressius com molts homes conductors de cotxes. Diu, passar del cotxe a la bici és més verd, però no necessàriament menys sexista. I aquesta observació és, jo crec que és molt, molt certa, no? Perquè, bueno, hem de fer un cuidado, jo no sé si algun dia mataré entrant al pàrquing del Walden, mataré algun dels que ve amb patinet, perquè és que no, mira que s'ha posat unes signes al terra, uns cartells, uns lletreros, cuidado, que sortida de vehicles d'un garatge i tal, però no hi ha manera, es tenen un cuidado tremendo perquè passen a tota velocitat. I no dic, bueno, la gent que s'està morint, senyores que atropellades per el patinet, no? I patiners mateixos que també s'estan morint, vull dir que això, no sé, s'hauria d'estudiar molt, molt més profundament. I això és la incompatibilitat de les persones que van a peu i amb els cotxes i, bueno, tot això s'ha d'estudiar molt, molt millor. Amb la globalització, amb l'explosió al límit de l'economia neoliberal, s'ha produït una exclusió social més gran, com diu la canadenca Gerda Berkeley, una altra senyora fantàstica que la vam convidar aquí també en l'època del projecte de recerca del 90, canadenca, que està jubilada també, però que ha escrit uns llibres molt importants. La ciutat, que és un lloc d'acumulació de capital, ha reestructurat els espais urbans i la seva administració. Les transformacions urbanes han creat oportunitats i prosperitat per a alguns, però també han produït més marginalització per a d'altres. Que la ciutat sigui més competitiva, més emprenedora, més neoliberal, significa que hi ha una liberalització dels recursos econòmics, que els serveis passen a estar només en mans del sector privat, que hi ha una col·laboració més gran entre govern i empreses per a desenvolupar infraestructures i projectes de desenvolupament urbà. Però on ha quedat el benestar de les persones? Les ciutats del món estan competint entre elles per atreure treballadors a la nova economia i a mànagers i a professionals cap als districtes d'entreteniment i cap a barris d'habitatges de luxe o parcs tecnològics de l'extraradi. Són màquines de creixement urbà, xarxes d'interessos de desenvolupament financer, empresarial i polític que organitzen i fonamenten el creixement econòmic en les àrees urbanes. La imatge de la ciutat com a generadora de benestar i de creixement econòmic continu, i ara podrem parlar del creixement circular, és oposada a la neoliberal global que crea exclusió social. A l'escala intermèdia, que és l'escala del districte i del barri, bé, tenim tots els problemes de la tasca de la compra diària, de lo dels supermercats o hipermercats, de la desaparició de les petites botigues en els centres de les ciutats, tots els temes que implica, doncs, això, la distribució del comerç,
del que necessita les famílies dia a dia, que està mal plantejat i que està i que realment l'aparició dels supermercats doncs va desvitalitzar els centres de molts pobles i de molts barris, no? Encara queden barris dormitoris dels anys 60 i 70 que no tenen serveis ni botigues, ni mercats, ni altres equipaments, encara queden, s'està intentant millorar la situació, però encara en queden molts. També hi ha un altre problema, que és el de la gentrificació, degut a operacions de regeneració urbana, que passen per l'abandó progressiu de la indústria i altres activitats productives que marxen a polígons especialitzats als extrems de les ciutats, o altres serveis comercials que marxen cap als marges de la trama urbana agrupats en forma de grans superfícies. Han deixat terrenys buits, desocupats, que són presa dels grans especuladors i promotors d'habitatges. D'aquesta difusió de la població i de les activitats sobre el territori i de l'especialització de les àrees en usos específics, se'n deriva també una segregació dels grups socials segons el seu nivell de renda i apareixen els problemes derivats de la densitat baixa, de la mala ordenació dels volums i dels espais lliures, de la manca d'equipaments i serveis, de la manca d'integració social, de la poca qualitat del paisatge urbà, del disseny nul dels espais lliures, de la insuficiència del transport públic, en definitiva, es va cap a una suburbialització. Bueno, aquí ja, jo vaig fer una vegada un estudi, un treball que va guanyar un premi Mario Aureli Campmany, d'aquests treballs sobre temes de dones, i vaig analitzar el poble nou Diagonal Mar i bueno, tot això que estic dient aquí es troba, no? Molts dels barris crescuts al voltant de les ciutats, tant si són concentrats com dispersos, no responen a les necessitats i a la manera de viure de la vida quotidiana de les dones, encara que no hi ha un model ideal d'agrupació residencial, perquè quan van fer els tallers de participació, tant dones n'hi ha, tant models n'hi ha, diferents, ideals, d'agrupació residencial, no? Perquè algunes prefereixen l'habitatge unifamiliar en jardí, altres prefereixen la casa en filera, altres prefereixen el pis amb un edifici, etc. No? Els problemes de densitat, d'alçades i de volumetria dels edificis són importantíssims. El de la pobresa dels equipaments i dels serveis, la manca d'integració de les funcions, la poca qualitat del paisatge urbà i del disseny urbà, etc. No? I la insuficiència del transport públic. Llavors tenim tot el tema de la seguretat, que és un capítol enorme, que sempre jo el poso al final com un capítol a part, perquè en si ja és un capítol amb una sèrie de criteris, em sembla que me van sortir 25 o 30 criteris només per abordar el tema de la seguretat en el disseny dels espais públics, amb milers de coses que han dit, des de les nord-americanes fins a les angleses i tal, inseguretat, la lectura poc clara de la ruta, la impersonalitat per orientar-se i identificar-se, la indeterminació dels espais. Els espais han d'estar controlats, han d'estar ben dissenyats, no poden ser com taques d'oli que vagin d'un lloc a l'altre perquè es provoca molta inseguretat, els trànsits difícils, això són fotos molt antigues, l'ocupació del cotxe, això és una foto molt exagerada, l'ocupació del cotxe per les vies, el caminar difícil per les ciutats, bueno, això jo també he fet alguns projectes aquí davant, a Cornellà, alguns treballs de talles de dones, ja per donar solucions concretes al municipi, al Departament de Planejament i Disseny Urbà, per anar corregint defectes a molts barris, no? I s'han aplicat aquestes correccions, s'han fet amb la visió de gènere, no? I bé, i en els tallers que fèiem en els anys 90 també l'objectiu era una mica això, no? Era una mica doncs, aportar al final, com a conclusions, una sèrie d'accions a fer per part de la planificació i el disseny dels espais públics en els municipis, no? I alguns es van fer, inclús a Reus, per exemple, van canviar el traçat d'una via d'autobús i van posar les parades en llocs diferents de les que tenien previstes perquè fossin més adequades a les necessitats d'arribar a un hospital, d'arribar a una escola, etc. No?
aquesta inseguretat que es produeix quan es passeja, es camina sota els blocs. I aquí, en quant als espais urbans, ja que és una escala més petita, l'escala més humana, més pròxima a la dels espais urbans, els carrers i les places doncs, no es contemplen pensant en les persones que van a peu. Això són exemples d'espais agradables, molt agradables. Això és quan es va inaugurar la Via Júlia de Barcelona, que va ser una de les primeres accions a Barcelona que va estar molt bé, la creació de la Via Júlia. Bueno, la tradicional Rambla, quan era la Rambla de Barcelona en aquella època, una foto molt antiga, o una ciutat andalusa, no? A Córdoba, una ciutat, un carrer medieval, que també podríem posar els carrers medievals de la ciutat antiga, de la ciutat vella de Barcelona, per exemple, de qualsevol municipi que tingui un traçat medieval, que són molt a escala humana, no? Falta continuïtat, falta varietat i unitat, falta visibilitat, lectura clara de la ruta, etc. Falta. S'ha destruït una cosa molt important, que és el geni dels llocs. Això que el professor Christian Norbert Schulz, en pau sigui, ja mort el 2000, que era un gran mestre de la descripció dels paisatges urbans amb caràcter humà, no? I pròxims a les persones, va establir un concepte molt interessant, que és el del geni dels llocs. Això que els andalusos parlen, no? del genio, no? Doncs aquesta idea de que els llocs tenen una vida, els llocs parlen per si mateixos, els llocs tenen una memòria, els llocs tenen una història, els llocs, no? A menys que no siguin completament nous, recient fets de trinca, però que també, encara que siguin recients fets, aquests llocs haurien de tenir una suficient personalitat de disseny com per després ser llocs, en certa manera, que diuen alguna cosa. Hi ha alguna cosa, hi ha alguna cosa referent a la memòria, hi ha alguna cosa referent a, no sé, a l'estètica, a la manera de posar els arbres, o la manera de dissenyar els contorns de l'espai, etc. No? Han de parlar per si mateixos, no poden ser tan impersonals com els que solen ser. Després passem als temes, que diem temes de la vida clau, temes claus de la vida quotidiana, que, bueno, que hi ha tota una sèrie de temes que no vull dir perquè, bueno, passo aquí ràpidament. Posar la vida quotidiana al centre de les seccions de planejament urbanístic, això és el que sabem tots. En quant al planejament urbà i territorial, pues, la voluntat d'organitzar una nova disposició dels usos del sòl, contenir la extensió edificatòria, aproximar la residència als serveis, la idea de proximitat, estudiar l'organització espai-temps, això és el que s'ha fet a moltes ciutats europees en els anys 90 i 2000, no? I que després es va crear el Banc del Temps, també a Barcelona es va fer allò del Banc del Temps, una millor gestió del territori, una integració i multifuncionalitat, bueno, donar protagonisme a les persones que caminen, facilitar l'orientació, sentir la pertinència, delimitar els contorns. En quant a les persistències històriques, això parla molt la Dolores Hayden, té llibres dedicats a aquest tema, persistències històriques i ambientals, respectar-les, seguretat i llibertat de moviments, potenciar la dimensió estètica, accessibilitat. Aquí poso aquestes fotos del Highland de Nova York, perquè vaig estar abans de la pandèmia, i em va entusiasmar aquesta operació neoyorquina. A Nova York han tingut uns alcaldes últimament que han comprès, han entès que la ciutat és de les persones i no d'especulació a lo bèstia, no? I han transformat els rius, no? Les vores dels rius, i han fet intervencions a dins de la ciutat, com aquesta del que diuen el High Line, que era una antiga via de vieta estreta de tren de mercancies que transportava les mercancies d'un lloc a l'altre de Manhattan, on hi havia fàbriques i magatzems i tal, no? I han deixat el traçat de les vies, han deixat tot el traçat de la via i l'han transformat en un parc. I això és una operació que m'agrada posar perquè és super, super interessant. I bé, aquí
em sembla que he parlat una mica de tot. I aquí, bueno, alguns exemples de coses, de projectes en els que jo he participat. Mira, aquí hi ha un exemple, aquí baix, aquest, el riu. Això és Brooklyn, i és un passeig que han fet a Brooklyn. Tot això era una zona comercial i d'hangars i magatzems i tot això. Ho han tret tot i han creat aquesta zona de passeig. Ha fet un pàrquing enorme, un parc on la gent hi va, és superutilitzat. I a davant veus Manhattan i bé, és una operació de transformació urbana com la que fareu vosaltres amb l'assoterrament de les vies, que s'ha de fer molta cura, s'ha de fer molt de cuidado i controlant l'espai que quedi a sobre i controlant els usos i amb molta, molta sensibilitat, perquè si no pot ser un desastre. Bueno, aquest és l'illa Walden, la plaça de la Pau. Tenim el Walden aquí darrere, també, que jo el poso sempre com un exemple de molt interessant, de recuperació d'un espai lliure de transport, lliure de mobilitat, lliure de vehicles, un espai dedicat a les persones, no? al veïnat. I això és un projecte, sembla que posto algo aquí, bueno, això és l'espai aquest de l'illa Walden, que el valoro molt perquè jo sempre parlo, que aquí no em dona temps, però sempre parlo de que quan la creació dels teixits urbans s'ha de partir del buit, no dels volums construïts, sinó del buit. O sigui, tenint en compte el buit, o sigui, el dissenyador que faci, el que projecti, l'equip de dissenyadores, espero que siguin, que projectin els espais que quedin un cop s'hagin fet les vies, han de tenir la suficientment sensibilitat com per pensar que l'espai públic es fa a partir del buit, o sigui, del que no està ocupat per volums, o sigui, en els volums, quan dic volums també puc dir unes masses boscoses, una vegetació, tot això són coses que ocupen l'espai, no? I després queda uns buits, però la gent passa, però la gent camina. Doncs s'ha de pensar el disseny, quan ja estàs treballant amb l'espai intermedi, al nivell del disseny dels espais públics, has de pensar amb els buits i dibuixar, dissenyar els contors dels buits perquè quedin definits, perquè quedin amb una personalitat, etc. No? Això és molt important, pensar que això, que les trames urbanes, al final el que queda és la relació entre el buit i el ple, no? Com el yin i el yang, no? d'una malla, o sigui, no hi ha cap espai que no serveixi per a algú, perquè si no, els espais són residuals, i un espai residual és dolent, perquè són passant els problemes de la seguretat, els problemes, bueno, quantitat de problemes. No, no, s'ha d'intentar evitar que hi hagi espais baldios, com es diu, no? O sigui, espais que no serveixen per res, residuals. Això és molt important. Bueno, aquí posava aquesta diapositiva perquè era una mica que les noves traves urbanes, que no és el cas aquí, però, o sí, pot ser, perquè encara igual encara us queden terrenys a Mas Lluí, no sé si encara es queden terrenys per ocupar Mas Lluí o què, però una mica l'ideal, no? de la creació, de treballar des del buit, és que amb els volums, amb els habitatges, serveis, etc., formes un espai semiprivat. I amb la agrupació d'aquests espais semiprivats vas formant espais semipúblics, i després amb aquests elements posats relacionats entre si vas creant els espais públics. És a dir, que per anar des d'un espai privat com és un habitatge o un espai institucional o de servei a l'espai públic, s'hauria de passar per diferents graus, estadis, d'espais, no? D'espais comunitaris o comuns. Intentar evitar el traspàs d'un espai íntim a un carrer on passen els cotxes, els tramvies, etc. No? O sigui, jerarquitzar, de certa manera, els diferents espais comuns, comunitaris, semipúblics i públics. No? És una mica, en teoria, el plantejament d'un urbanisme de gènere, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, he posat uns exemples d'espais intermedis a Sant Just,
i el Walden. El Walden ja es va fer en aquell dia, sense saber tot això, perquè no n'érem conscients, ni jo mateixa no era conscient que estava, en el fons, estava fent un urbanisme de gènere sense adonar-me'n compte, m'havies adonat compte a posteriori, però ja teníem la voluntat de que hi haguessin espais comunitaris que fossin controlats i dissenyats i que existissin aquests espais intermedis entre l'espai íntim i l'espai, doncs, on passa la mobilitat, no? Bueno, estudis teòrics que vam fer, que vaig fer jo amb el taller d'arquitectura en aquell moment, de buscar trames urbanes per crear aquesta jerarquia de diferents espais, que són espais que... Són espais que Aldo Rossi ja deia en el seu llibre, com es deia el llibre d'Aldo Rossi? No, hi ha un llibre d'Aldo Rossi on explica que s'han de dissenyar les carrers i les places de la ciutat de la mateixa manera que tu dissenyes els corredors i els salons i les habitacions de casa teva. És a dir, que en certa manera un barri, ja per no parlar de ciutat, un barri hauria de ser l'extensió, com a model formal, l'extensió del que és casa teva, la casa de tots, però que el barri fos la casa de tots, no allò de com que és comunitari o com que és públic, ja me'n descuido, el vandalitzo, tiro les restes del bocata del McDonald's i tot això que està passant, que és una cosa... Aquí hi ha tot un tema que... ja donaria per unes altres jornades, no? L'ús de la ciutat i l'educació cap a l'ús de la ciutat, que s'està perdent en el jovent. I, no sé, és una mica aquesta idea, no? Bé, moltes gràcies. Parlem d'espai públic, no? Jo crec que també tenim un gran repte que a l'actualitat, no? Parlem també des de la institució de la necessitat de defensa del dret a l'habitatge, la necessitat de crear un parc real d'habitatge públic, no? I aquesta visió també ha de ser incorporada, no? en la definició, en el disseny de les llars, no? Sí. Jo crec que se'n parla poc, no sé quina sensació tens o no, o quines directrius s'haurien de donar també en la definició, no, dels espais privats també, però amb aquesta visió també des de la part pública de la creació d'un parc d'habitatge públic. Exemple, no? Nosaltres ara a Sant Feliu, una de les promocions que hem estat dissenyant de la mà de l'Insol, de les patos que estan guanyant concursos, etc., que com es defineixen també aquests espais comunitaris, no? També de cures, no? També de trobar de conjunts, de bugaderies, no? D'espais comuns dins les mateixes comunitats, no? No sé com incorporar també que això sigui, no? Igual que tot el que té a veure amb l'espai públic ho tenim molt incorporat, no? Com també fem canviar aquesta visió també més jerarquitzada i més tradicional de la família, no? Que no deixa de ser també una traslació d'uns valors diferents de societat a dins les llars, no? No estem construint llars per famílies tradicionals, sinó que el model de la família és divers i també s'ha de garantir, no? Que tot això a la definició dels espais estigui garantit, no? De repent va venir aquesta discussió que té davant dels pisos de 30 metres i la gent es posava les mans al cap, oh, 30 metres, ja, quan és no necessari, és el que fa falta, perquè hi ha moltíssima gent que viu sola. La família mononuclear aquesta del pare, mare i dos criatures ja s'acaba, hi ha poquíssimes. I gent que viu sola, hi ha una barbaritat, que viu sola o amb parella, però sola, moltíssima gent que viu sola. I els pisos de 30 metres fan una falta enorme, fan falta pisos de lloguer, lloguer públic, no és que estem a anys luz de com està, no sé, Holanda, per exemple, no? O Dinamarca, ja no diem. O sigui, no hi ha cap ajuda per la gent jove, per exemple, que comencen a treballar, que tenen el primer treball de 1.000 euros, a poder viure separats dels pares amb un apartamentet de 25 metres. Jo he fet per França apartaments de hasta de 19 metres quadrats.
que tenen tot. És una habitació però que té tot. I és que hem d'anar aquí, hem d'anar a això. Jo no dic anar com a Japó, als cubiclos, no? Que la gent treballa i després es fica en un cubiclo així, a dormir en un llit, un cubiclo que només hi ha un llit i una tauleta i una nevera. Això ja seria bestial, no? Això es considera el ser humà com a, no sé, com a productor i treballador i una bèstia, no? Però sí, pisos petits i de lloguer públic, això fa una falta immensa. Jo ho necessitem. I això s'ha de replantejar de dalt a baix. Jo no he entrat al tema de l'habitatge perquè és un altre capítol, però... Sí, però has parlat d'espais interiors, no? I també de... el salt, no? Un gran salt que també ha de donar. S'ha de donar aquest salt. Però aquest salt s'ha de donar comprant terreny. Què passa? Que a Holanda, per exemple, teníem, després de la guerra es van quedar, tots els terrenys es van quedar a l'Estat. Llavors tenia una quantitat de terreny públic brutal i allà van poder fer vivenda social a dojo. Perquè el terreny era públic. Aquí no tenim terreny públic. Clar, i el que compres terreno ja el preu puja. I aquest és el problema. No és fàcil. Jo volia dir que sí que estem fent habitatges d'aquest tipus que diu. Saps que a Sant Feliu estem fent en 4 anys, estem fent uns 185 habitatges públics, sí, en 4 anys, uh-huh, per donar llicència i per adjudicar. Sí. I d'aquests 185 n'hi ha dues promocions que són d'habitatge mínim, uns es faran amb un sol que són un reaprofitament d'un edifici d'una nau industrial sobre el Mercadona que tenim aquí al carrer del Pla, que són habitatges comunitaris, comparteixen les rentadores i tot. Molt bé. I evidentment no són el Walden, eh? Això, o sigui, però diguem-ne, sí que és aquest primer graó cap a l'habitatge de la persona per independitzar-se. Exacte. I per altra banda també tenim aquesta fundació que en sol públic, que hem donat gratuïtament, s'estan fent 90 habitatges a la zona de Mas Lluís, 90 habitatges per gent gran que tenen aquest tamany que dius tu, al voltant dels 40 metres. Perfecte. I que són espais que, diguem-ne, tenen espais compartits a la planta baixa i tenen alguns serveis comunitaris i sí que estem fent un esforç d'habitatge públic en el sentit de que està molt dedicat a aquesta funcionalitat immediata de gent que, o que té pocs recursos o que té famílies monoparentals. Perquè també hem de reconèixer que estem en un context de pla urbanístic, el PGM, com tu coneixes, que fa 40 anys, els que són del segle passat, sí, diguem-ne, que fa 40 anys o 50 anys ja gairebé que és vigent, sí, que divideix la densitat per habitatges de 100 metres quadrats aproximadament bruts, sí, i que no té res a veure amb la família de fa dels anys 70, que eren 3,5 persones per habitatge, sí, ara estem a 2,1, 2,3, persones per habitatge promig, no? Uh-huh. Que aquesta realitat és una realitat que, encara que el pla urbanístic digués que havies de fer els habitatges grans, les famílies eren petites. I les famílies s'han anat reduint, perquè no vius amb la mateixa generació a casa. És a dir, cada generació viu en el seu lloc, no? Sí. Per tant, cada cop hem d'assumir que el primer raó per accedir a l'habitatge, per fer-lo assequible, doncs és tenir l'accés a un habitatge mínim, exacte, que després tu ja, si la teva situació familiar canvia, doncs ja faràs una altra cosa, no? Però... Ho celebro que feu això, ho celebro perquè és el que s'ha de fer, clar. Sí, sí. Bueno, això és ho estem treballant, però vull dir que ho estem treballant en el sentit que estem ja adjudicant habitatges, ja estem adjudicant habitatges. Ah, perfecte, molt bé. I aquest tema de l'habitatge és un tema que ens preocupava molt. Sí, sí, és preocupant. Perquè sí, ho fem dins el nucli urbà, perquè no tenim, sí, creixement. És a dir, ho fem dins el nucli urbà. Clar, clar. Ja teniu, ja no hi ha creixement a Sant Feliu, ja està, bueno, tot ocupat. El sol urbà que tenim està delimitat per Collserola i pel Parc Agrari del Llobregat. Clar. I per tant nosaltres dins del sol urbà hi ha el sol urbà consolidat i el no consolidat. Sí. Estem fent modificacions de planejament que ens permeten convertir sol urbà consolidat en no consolidat i fer transformació urbana, no? Uh-huh. I fer algunes intervencions que permetin, pues, garantir que les generacions joves puguin quedar al municipi, no? Molt bé, molt bé. Uh-huh. I en paral·lel també de tota l'operació de la nova superfície del soterrament també ha de ser un generador d'habitatge públic, no? Uh-huh. I aquí també hem de posar molt el focus
amb això, no? Amb parc públic d'habitatge, no? No alienar aquest sol i després també bueno, buscar totes les fórmules de diferents tipus d'habitatge, no? No el tradicional que sí, tenim sí, amb ells, sí, no, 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 també altres fórmules. El model de distribució de l'habitatge interior per dintre, sí, tot això és important també estudiar-ho, també criteris de gènere, aplicant tots els criteris de flexibilitat i tot això, no? Que un habitatge pugui ser d'una manera, però després es pugui adaptar segons el canvi de composició dels que habiten allà a dintre, doncs es pugui adaptar a les noves edats de les persones i tal, no? Tot això. De fet, el bloc aquest que estem fent aquí em sembla clau bé, que el fa un sol, l'arquitecte que el fa totes les habitacions iguals, ja no fa l'habitació de matrimoni i l'habitació de gran, són tot espais de 10 o 12 metres quadrats, cada un igualitari, i després també, això sí que és una cosa compartida sociològicament, que cada cop més l'espai de cuina i menjador es fa unitari, sí, perquè sí. Es comparteix la feina unitàriament en el grup familiar. Això és molt important, no? Això els bascos sí. Ho han posat a la llei, ja sabeu, no? Sí. Els bascos sí. Van fer la famosa llei de que havia de ser unitari el tema cuinar, dinar i saló i tal. I això és un gran, una cosa tan petita és un gran avenç. I han obligat a fer balcons. I els balcons exteriors. Tots obligats a fer balcó. Bueno, tenir terrassa de 15 metres per al tema del Covid, no? Jo sóc contrari al balcó, perquè crec que s'ha de fer lotja, o sigui, el balcó integrat. Sí, sí. Era terrassa, és el que dibuixes a darrere, és més un espai exterior, sí, diguem-ne, jo sí, jo sóc partidari d'això, de la lotja, és un espai que pot ser a l'aire lliure, però dintre del volum de l'edifici. Sí. Això era un projecte d'hotel que no es va fer, hi havia de ser un hotel per la zona a la costa d'Alacant, fa molts anys, al Faz del Pi, sí, que no es va arribar a fer. No, tot el pues, tema d'habitatge donaria per una altra, no? Sí, una altra jornada, si volem. Sí, el tema d'habitatge per si sol ja... I bé, doncs moltes gràcies, Anna, doncs, per explicar-nos doncs, aquesta trajectòria, per tota la feina feta, però també tots els reptes que hem de treballar conjuntament, no? I bé, doncs en aquesta línia estem i seguim. Gràcies. Gràcies. Repeteixo, gràcies, i gràcies per acompanyar-nos i gràcies doncs, per fer possible doncs que aquesta jornada no quedi només entre 3 o 4, perquè el que és interessant és poder compartir coneixement, experiència i una mica també recorregut històric, no? De totes les coses que hem anat fent al llarg dels anys, no només aquí, no? I que crec que val la pena també fer aquest esforç de recopilar experiència i coneixement i compartir-lo avui dia perquè crec que és imprescindible, no? Per plantejar-se els reptes del present i del futur, no? Bé, jo no faré una ponència tan magnífica com la de l'Anna, però sí que crec que és important ressaltar, no? Algunes coses que poden servir inclús una mica de resum, no? D'aquestes línies generals de què vol dir la mirada de gènere, no? Quan estem parlant d'urbanisme. Les ciutats sabem, ja ho hem vist, que no són neutres. No són neutres ni per motius de classe, ni per motius d'origen, ni per motius de gènere. Les ciutats no són neutres. I reprodueixen una distinció dels seus espais i una articulació que repeteix històricament les estructures jerarquitzades. El disseny urbà pot ser sinònim de relacions equitatives i democràtiques o, al contrari, pot ser sinònim de relacions jerarquitzades, basades en la violència, discriminatòries, insegures. No? Per exemple, quan es fan mapes, no, de criminalitat en algunes ciutats, doncs es demostra que hi ha una estreta relació entre la criminalitat i el disseny dels barris i ciutats. No?
Ergo, si aquest disseny de la ciutat pot esdevenir un factor, aquest disseny de les ciutats pot esdevenir també un factor positiu per fer aquesta prevenció de la criminalitat, per exemple, no? Això fa molts anys que s'està estudiant. Hi ha més exemples, sobretot, no sé, ciutats com... Bueno, ciutats xilenes o ciutats com Medellín, ciutats que han fet una reflexió en aquest sentit des de fa molt de temps. No són les úniques, però també des de fa molt de temps, no? Per tant, el disseny de les ciutats també pot servir per fer prevenció del delicte, prevenció de les desigualtats. Però en aquest sentit s'ha plantejat o s'està plantejant el disseny de la ciutat per la... En aquest sentit, creiem, jo avui vull compartir molts interrogants, no? Interrogants que segurament no són nous. O sigui, si el disseny de les ciutats pot esdevenir un factor positiu per fer prevenció, hem pensat en que es pot fer prevenció de la violència, per exemple, no? De la violència contra les dones amb aquest disseny. Pot esdevenir un factor positiu pensar les ciutats amb la participació de la gent? Quan pensem en participació de la gent, aquests processos participatius per poder, no? Ara, aquí a Sant Feliu ha sigut molt evident, no? A l'escollir, no? D'una manera molt participada i democràtica, quin dels tres models es portarà a terme per el tema del soterrament, no? Amb la participació aquesta també té en compte temes de gènere. També es pensa en millorar la participació per millorar l'urbanisme, però també incorporar aquesta visió de gènere. Les dones hi participem? Fins a quin punt hi participem? O hem de pensar en fórmules específiques de participació, no? Com la que es va donar aquí a Sant Feliu, que per això també tenim a la companya del col·lectiu Punt 6, no? per poder explicar-nos de manera participada, específicament amb dones, no? Què pensem respecte a molts aspectes, no? de l'urbanisme de la ciutat. Però, per tant, participació a seques o participació de dones específicament, no? Us volia llegir una cita. Jo també porto ja, les que tenim una edat portem ja cosetes, no? De fa temps. I la Blanca i jo ens hem mirat perquè va ser un treball que vam fer per l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, que és de la Diputació de Barcelona i que es diu, en el projecte de Ciutats i Persones vam fer tota una recerca col·lectiva on jo també vaig participar i que es diu No sortir sola, no? Espais públics segurs amb perspectiva de gènere. I en aquí hi posava una cita d'Anna Falú que diu exactament: el temor de las mujeres a transitar libremente por la ciudad produce una suerte de extrañamiento respecto del espacio en que circulan, al uso y disfrute del mismo. En tales circunstancias, algunas mujeres desarrollan estrategias individuales o colectivas que les permiten superar obstáculos para usar las ciudades y participar de la vida social, laboral o política. En otros casos, simplemente se produce un proceso de retraimiento del espacio público, el cual se vive como amenazante, llegando incluso hasta el abandono del mismo, con el consiguiente empobrecimiento personal y social. Estos miedos se refieren a las construcciones históricas y culturales del ser mujer, contribuyen a debilitar la autoestima femenina y ahondan los sentimientos de inseguridad, a la vez que operan en una suerte de fortalecimiento de las dependencias y debilitamiento de las ciudadanías, al retransmitirse en el entorno familiar, barrial o social. Això és una cita d'una de les publicacions d'Anna Falú del 2009. ¿Vale? Per tant, poden els elements del disseny urbà variar les condicions de percepció de la seguretat a la ciutat? Quina percepció de seguretat o inseguretat tenim? És diferent?
si ets una ciutadana dona, ets un ciutadà home? És diferent si ets una ciutadana dona amb unes condicions determinades? És diferent si ets dona i a més estàs racialitzada? És diferent si ets dona i ets trans, si ets dona, etc, etc. Ho hem pensat, tenim la mirada. Hi han dades per fer totes aquestes mirades. Moltes vegades quan es fan enquestes de seguretat i inseguretat, les percepcions, enquestes que treballen indicadors quantitatius però també de percepció, aquestes enquestes sí que és veritat que han sigut un element molt important per poder, no, esbrinar com se sent la ciutadania en quant a la seguretat. Recordo que el Departament d'Interior té dades públiques sobre violència des del 2008, des del 2008, abans no existien aquestes dades. L'enquesta de seguretat pública fa molt poc que va incorporar la mirada de gènere per copsar, no?, quin és el nivell de seguretat i inseguretat no neutra, perquè no és neutra, i una mica amb aquestes dades també podem analitzar fins a quin punt la ciutat és homogènia, no?, amb aquest sentiment de seguretat i inseguretat. Com és d'homogènia? Com és d'homogènia respecte a la inseguretat i la seguretat segons l'hora del dia, no? I quines estratègies, com diu l'Anna Falú, adoptem les dones de qualsevol edat, i si són les mateixes estratègies en edats joves, en edats mitjanes o en edats grans. Penseu que l'esperança de vida de les dones és més llarga que la dels homes, és més àmplia, i per tant, a mesura que augmentem, no?, l'edat, augmentem la mirada, no?, de les edats, trobarem més dones, i més dones amb unes determinades necessitats i amb unes determinades percepcions de la seva seguretat i inseguretat quan han de circular per la ciutat o accedir a recursos. No? Això, tots aquests aspectes són importants, i les dades que tenim moltes vegades, aquí en aquest capítol també ho expressava d'aquesta manera, moltes vegades no acaben de ser les que poden copsar aquesta vivència. No? Per exemple, quan nosaltres relacionem espai públic amb criminalitat, els indicadors importants, no?, són els grans crims. Els assassinats, els homicidis a partir, doncs, de baralles al carrer. Penseu que és tot un bloc de la criminalitat que és molt poc femení, entre cometes. És a dir, no és un índex de criminalitat que afecti, diguéssim, a la seguretat de les dones objectivament. Pensem que totes les persones estem afectades, no?, per el potencial índex de criminalitat d'un espai, però sí que és veritat que no són dades que observin, per exemple, doncs, què ens passa a les dones en l'espai públic. Ara nosaltres, i com altres ciutats, posem punts liles, no?, en els espais, en el marc de les festes i oci de la ciutat. No? Fa uns anys això era, fins i tot era com ciència-ficció, no hi havia aquesta mirada. Però les dades encara es fixen també, les dades de l'enquesta de seguretat, etc. Totes aquestes eines que ens serveixen per dir, escolta, hem de dissenyar les ciutats d'una manera per evitar, no?, aquesta criminalitat, són dades que tampoc ens acaben de dir què és el que afecta objectivament a les dones. Això fa anar a parar també en que la part de l'urbanisme, no?, com dèiem abans dels habitatges, la part de l'urbanisme que pensa com han de ser aquests habitatges, tampoc pensa com han de ser aquests habitatges des del punt de vista de la seguretat i des del punt de vista de la seguretat de les dones, no?, de la violència. El debat d'espai públic, espai privat, es trenca quan la mirada és on es produeixen els assassinats masclistes, per exemple, els feminicidis, no? A on es produeixen? A on es produeixen els abusos sexuals? I a on es produeixen les violacions? Això han de ser aspectes que des de la mirada de gènere ens han de servir per dissenyar espais privats, edificis, espais, habitatges,
habitatges segurs respecte a la violència masclista. La violència masclista que es dona en tots els àmbits, no només en el de la parella, però que en el de la parella és on es cobra els feminicidis. Penseu que enguany a Catalunya han assassinat 7 dones per part de les seves parelles i un infant. Llavors, això ho hem de pensar també quan dissenyem barris, quan dissenyem carrers, quan dissenyem habitatges. No? L'espai íntim ja no és aquell segur si ho pensem amb la lògica de les relacions personals basades en la violència. D'acord? No m'entretindré massa, però sí que perquè no, volia fer com un repasset petit. Crec que, com jo m'ha suggerit molt la intervenció de l'Anna Bofill, i penso que hem d'anar per aquí, igual que pensem, no?, com hauria de ser el món aquest, que evidentment és un món capitalista i és el que hi ha, neoliberal, i és el que hi ha, però intentem pensar a veure canvis, no?, que ens permetin no morir en l'intent, no?, perquè el propi capitalisme és el que fagocita, no?, a les seves eines, no?, a les persones, que són les eines que l'han de reproduir, no?, aquest capitalisme. En quan ens pensem en el model de ciutat o el model de l'urbanisme, penso que també ara hi ha el repte de canviar de paradigma, no?, i crec que ha sortit també en l'exposició de l'Anna Bofill, no?, hem de passar del paradigma de pensar les ciutats, no?, des d'una lògica només capitalista, només de rèdit econòmic, o només en aquest sentit, a veure com aquest canvi de paradigma pot garantir des de la centralitat de les cures, de la centralitat de la sostenibilitat de la vida, és a dir, de les persones i les seves necessitats més bàsiques, com canviant aquest, no?, aquesta mirada de dalt a baix, com podem fer no només a les ciutats més amables i més democràtiques, sinó més segures des de la perspectiva de gènere. No? Llavors, clar, crec que canviar una ciutat, no totes tenen l'oportunitat que tindrà ara Sant Feliu de redissenyar, com diu l'alcaldessa, una gran part de la ciutat amb l'oportunitat que ens dona el soterrament de la via. Però, és a dir, no podem esborrar la ciutat que tenim d'un dia per l'altre. Però sí que és veritat que si anem, no?, amb l'horitzó, no?, d'aquest canvi de paradigma, podem millorar moltes coses. No? Tenia una altra cita de la Blanca d'ella, de la Blanca Valdivia, que em servia molt per dir una mica aquesta necessitat de canvi de paradigma. No? Ella diu: l'assignació de les activitats reproductives a l'espai domèstic ha llevado a que nuestras ciudades actuales no estén pensadas para satisfacer los cuidados, lo que incide negativamente en la calidad de vida y en la vida cotidiana de las personas que desarrollan estas actividades que siguen siendo mayoritariamente realizadas por mujeres. És a dir, a mi fa pocs dies una companya de feina em preguntava: escolta, i això de fer edificis o, és igual, o disseny de ciutats des de la perspectiva de gènere, què vol dir? Fer edificis només per dones? No. Vol dir un canvi de lògica, un canvi de mirada, un canvi de mirada que, si tu poses les cures en el centre, no només es beneficia les dones, es beneficia la vida de la ciutat, de tothom, de totes les edats. És curiós, però quan parlem d'urbanisme de gènere, precisament parlem d'un urbanisme per tothom, no només per les dones. D'acord? I per tant, pensar en un habitatge on hi hagi això, no?, que les habitacions siguin totes de la mateixa mida, no?, que no hi hagi una relació en l'espai de manera jeràrquica, o edificis
que si estan pensats per encabir, no sé, famílies monomarentals, monoparentals, gent gran sola, etc., també tinguin en compte el tema de la seguretat del moviment, i no és només il·luminar més, sinó és pensar els espais i la seva distribució, també tenint al cap aquesta necessitat de seguretat respecte a una violència que voldrem erradicar-la algun dia, però que existeix. No? Quan nosaltres posem punts liles a la ciutat, també veiem que hi ha punts negres. Evidentment, aquests punts negres no es poden canviar en dos dies, però és bo analitzar-los i poder també tenir-los en compte quan muntem un concert o quan muntem qualsevol equipament d'accés a les dones. Com bé ha dit l'alcaldessa, tenim una ciutat compacta, tenim poca trajectòria, però també hauríem de veure com ens movem en aquesta ciutat i si la mobilitat també té en compte no només la visió de les dones, sinó la visió de la seguretat de les dones. Ara, d'aquí a poc, no sé si ja funciona, una mica com s'ha fet a Donòstia i com s'ha fet en altres, ciutats, hi haurà la possibilitat de la parada discrecional amb el bus nocturn. Llavors, clar, són mesures que posen una mica tirites amb una realitat que tenim. Però sí que és veritat que és una oportunitat, quan pensem en noves urbanitzacions, és una oportunitat fer-ho d'una manera amb aquest canvi paradigma. No? De paradigma. Per tant, cal canviar l'enfoc en el disseny de les ciutats i en la remodelació de les ciutats i en el disseny dels edificis. Estava acabant. Si no m'haguessis aturat, ja hagués acabat. Ja t'he entès. Llavors és això, no? Que cal canviar d'enfoc en el disseny de les ciutats, dels edificis, dels itineraris i tenir en compte absolutament totes les interseccionalitats. Bé, doncs, com li deia el Joan Carles, ja he acabat. I volia presentar a la companya Blanca Valdivia, que ella és doctora en urbanisme, és sòcia col·laboradora del col·lectiu Punt 6 i és un dels equips de treball que tenim com a referència per poder una mica desenvolupar i portar a la pràctica algunes de les coses que hem explicat avui. Per tant, sense més, et passo la paraula. Gràcies. Bueno. Moltíssimes gràcies, Alba. Jo crec que moltes gràcies també per introduir-me, però també per la teva introducció, per totes les teves reflexions i qüestions. Crec que des del feminisme aportar el coneixement a partir de preguntes és una metodologia bàsica, a més d'incerteses que no de claus i de fórmules màgiques, no? Bueno, molt agraïda també per convidar-me, per venir una altra vegada a Sant Feliu. Moltes gràcies a Lídia, moltes gràcies també, bueno, i un plaer sempre compartir taula o espai amb l'Anna Bofill, no? Que nosaltres sempre estem molt agraïdes de la seva aportació, no? De sempre diem que nosaltres estem avui aquí gràcies a l'Anna i a moltes altres dones que van obrir camí, que van començar a treballar l'urbanisme des d'una perspectiva de gènere des de fa moltes dècades, així que sempre te diem, Anna, així que moltes gràcies. Llavors, bueno, jo a la meva intervenció intentaré fer, bueno, una miqueta parlar de diverses coses. Me poso aquí el rellotge per no anar-me molt de l'hora. Bueno, aquestes som les Punt 6, sembla una banda de rock, però no, som una banda d'urbanistes, feministes concretament, i bueno, ens agrada també mostrar qui som, perquè al final, com veieu a la foto, som un grup de dones molt diverses, d'orígens, d'edats, de trajectòries, i creiem que això és el que, bueno, el que volem també, la nostra manera de tractar la ciutat, no? Des d'una perspectiva de la diversitat, de la diferència d'experiències,
demandes i de necessitats. Com deia també l'Alba, no? Nosaltres treballem des d'una perspectiva de gènere interseccional, que creiem que mai està de més explicar què vol dir, que és un concepte que va introduir la feminista afrodescendient Kimberly Crenshaw i que parla de com el gènere s'interrelaciona, es vincula en altres categories, com poden ser la classe social, la diversitat funcional, la identitat sexual, l'edat, etc., i generen altres bueno, opressions i privilegis. No? Per nosaltres aquest concepte és clau en el sentit de que durant molt de temps les polítiques primer eren de la dona, després de les dones, després de gènere, no? I cada cop ens adonem més compte de que, bueno, pues que aquí, per exemple, hi ha moltes dones i totes són diferents perquè estem creuades per altres identitats que configuren la nostra realitat. No? I si no incluïm aquesta realitat, no? De que la classe social també suma, de que l'edat també suma, de que la diversitat social també suma, doncs estarem reproduint també d'una altra manera les desigualtats de gènere, no? Molt breument, a veure, aquesta no va. Vale, una de les coses bàsiques que es va començar a treballar les geògrafes feministes als anys 70 és aquesta dicotomia entre l'espai públic i l'espai privat. L'espai públic sempre vinculat o tradicionalment vinculat en els homes, a l'esfera productiva, a l'esfera econòmica, i l'espai domèstic com a espai de les dones, com a l'espai reproductiu de les cures. I una cosa que ja van començar a dir les geògrafes als anys 70 és que aquesta dicotomia, tot i que ens sembla que és una cosa universal, innata i que ha estat sempre, parteix d'un moment geogràfic i històric determinat, que és a partir de la revolució industrial, principalment en el context de les ciutats del nord global i, a més, fonamentalment, bueno, dins de les dones de classes socials més privilegiades, perquè les dones de classes més populars sempre han estat vinculades d'una manera o una altra a l'esfera productiva i a l'esfera econòmica, ja fos en un sueldo propi o en un sueldo familiar, no? Llavors, aquesta seria la primera fal·làcia, per dir-ho d'alguna manera, que hem après i que ha influït en la manera de construir les ciutats i els espais urbans. I la segona és que, com deia, aquesta dicotomia vincula les cures a les dones i a l'espai domèstic. Però sabem, no?, que moltes de les tasques que fem per la reproducció i la sostenibilitat de la vida, des d'anar a buscar els nens i les nenes a l'escola, anar a fer la compra, acompanyar la nostra mare al centre de salut, són tasques imprescindibles per la sostenibilitat de la vida i es fan a l'espai públic. No? I el fet d'haver pensat els espais urbans des d'aquesta dicotomia que és excloent d'activitats és l'origen de que moltes de les nostres ciutats o molts dels nostres espais, de les nostres xarxes de mobilitat, dels nostres espais públics, no estiguin pensats com un suport físic per totes aquestes activitats de cures que fem quotidianament en l'espai públic. ¿Vale? Ui, perdó. Llavors, també ho s'explicava en les intervencions anteriors, no? Però la nostra crítica és aquesta retroalimentació entre el sistema capitalista i el sistema patriarcal, no? Que saben que són dos sistemes d'ordenació econòmica i d'ordenació social que es reprodueixen mútuament, no? I que el que ens ha donat, no? És, en el cas de la ciutat, és un creixement sense límits, no? Que per nosaltres és un dels temes que hauria de començar a parlar, fins a on haurien de créixer les ciutats, perquè vivint en un món capitalista on sembla que tenir cada cop més megaciutats al món de més de 10 milions d'habitants és una cosa bona, i nosaltres creiem que, bueno, que hem de dir prou, que les ciutats han de tenir un límit de creixement en termes ambientals, en temes socials i en temes també de pròpia governança urbana. Són ciutats que, a més, fomenten l'acumulació de capital i el consumisme, on hi ha una clara ruptura del cicle de l'entorn natural, que a més reprodueixen també els valors colonials i eurocèntrics, on hi ha moltes desigualtats socials. De fet, l'informe d'ONU Habitat de 2016 deia que el 75% de les ciutats del món són avui en dia més desiguals
més, estan molt més polaritzades que fa 20 anys, no? I això ho diu ONU Habitat, que, bueno, que tampoc és l'organisme més progressista i més anticapitalista del món, no? Són ciutats, a més, on hi ha moltes inequitats territorials, és a dir, sabem que no és el mateix en moltes ciutats viure en un barri que en un altre, en un centre que en una perifèria, en un polígon residencial. Són ciutats que, a més, ja ho tenim super comprovadíssim. Hi ha un munt d'estudis que ens diuen que viure a les ciutats és tòxic per les nostres saluts, que ens hi ha moltes malalties pel mode de vida que vivim, no? De ciutats que hi ha molta contaminació, no només ambiental, sinó també lumínica, acústica i de més, i això produeix un malestar als nostres cossos, i ciutats on es nega sistemàticament la diversitat. Veiem, no?, que hi ha aquesta planificació i disseny androcèntrics, que on la ciutat no és només l'escenari d'aquestes desigualtats, sinó que la pròpia configuració de les ciutats reprodueix aquestes desigualtats. Llavors, per nosaltres, l'urbanisme feminista posa la vida quotidiana de les persones en el centre de les decisions, té en compte la diversitat d'experiències i analitza com els rols de gènere influeixen i tenen implicacions directes en l'ús i en el gaudir de les nostres ciutats i pobles, reconeix i visibilitza que les dones han participat sempre d'una manera o d'una altra a l'esfera pública i reproductiva i que les tasques reproductives i de cura no només es donen a l'interior de la llar, sinó que estan en l'àmbit públic. I a més, l'urbanisme feminista aposta per transformar la societat a partir de repensar els espais, ja que aquests també contribueixen a configurar la nostra realitat quotidiana. Nosaltres apostem per parlar d'urbanisme feminista i no urbanisme a perspectiva de gènere, perquè creiem que el gènere és l'eina conceptual que ens permet veure, no?, analitzar quines són les desigualtats. Però nosaltres volem anar un pas més enllà i no només quedar-nos en analitzar quines són les desigualtats, sinó a més aportar metodologies, aportar criteris per una transformació real de l'espai i per tant de la societat, incloent una perspectiva ecofeminista. És a dir, nosaltres creiem que les cures i el feminisme i l'ecologisme han d'anar de la mà, són lluites que han d'anar plegades i per poder afavorir a més població, no? La seguretat i l'autonomia, que és fer espais i ciutats segures per a tots i totes, lliures de violències masclistes i cap a les dones, la participació i l'experiència de les dones, treballar des de l'experiència quotidiana de les persones, reconeixent i visibilitzant les vivències i el coneixement de les dones i subjectes no hegemònics, és a dir, tant això com el tema de deshierarquitzar, nosaltres donem molt valor a l'experiència quotidiana de les persones que viuen als territoris, no? Creiem que nosaltres com a persones tècniques tenim un coneixement, podem tenir criteris, però és que els criteris que serveixen per Sant Feliu potser no serveixen per Hospitalet, o potser no serveixen per Badalona, o fins i tot potser serveixen per un barri de Sant Feliu però no per un altre. I això ho sabrem preguntant a les persones quines són les seves necessitats i com és el seu dia a dia, no? I per últim, un quart objectiu, que seria la transversalitat i l'especialització, que és introduir diferents mirades i un abordatge integral dels espais de vida, no? Tractaré de fer una síntesi de cada un d'aquests objectius, no? per deixar una mica més clau. En quant al tema de les cures i dels territoris ecofeministes, ja el grup d'ecofeminisme d'ecologistes en acció en 2011 va posar sobre la taula aquest doble problema, no?, de la crisi ambiental, de pic del petroli, crisi climàtica, etc., a la crisi de cures, no?, que és la translimitació dels temps humans i la necessitat de treballar aquests dos temes de manera conjunta, no? Nosaltres creiem que l'ecofeminisme proposa recuperar els valors de la cura per universalitzar-los i aplicar-los a la cura dels ecosistemes, no?, que creiem que és una manera molt més respectuosa de parlar de l'urbanisme. En aquest sentit, no?, i una mica seguint el fil del que ha comentat l'Alba, nosaltres proposem un canvi de paradigma urbà, que aquest canvi de model és per nosaltres el de la ciutat cuidadora,
que és una ciutat que posa en centre la sostenibilitat de la vida i que és una ciutat que et cuida, que cuida de l'entorn, que et permet cuidar a altres persones i que a més et permet cuidar-te a tu mateixa. Quan nosaltres parlem de les cures, no? Perquè al final també és d'aquestes paraules que està un poquito sobada ja, no? Que anem parlant tota l'estona de cures, però de què parlem quan parlem de cures, no? O potser hem de fer algun aclariment, no? Llavors nosaltres sempre, no? Des d'aquesta lògica sempre que reivindiquen de les genealogies feministes, volem sempre reivindicar que les cures estan avui a l'agenda política gràcies a que les feministes des dels anys 70 van començar a dir que s'havia de parlar de les cures, que les polítiques públiques s'havien de fer responsables de la cura de les persones. Per nosaltres és molt important parlar de cures trencant en els essencialismes, és a dir, parlem de cures no perquè siguem dones i perquè creiem que les dones tenen una cosa innata per cuidar d'altres persones, sinó perquè creiem que les persones i el món necessiten un canvi de prioritats i que les cures ha de ser el que hem de prioritzar, que a més ha d'haver-hi una corresponsabilitat social i comunitària de les cures, és a dir, volem canviar la ciutat, però no perquè les dones siguin les úniques i majoritàries responsables de les cures, sinó perquè tothom pugui cuidar d'altres persones, superant el model de la família nuclear heteronormativa, no? Molt en la línia del que deien abans del tema dels habitatges, que per exemple, a Barcelona, el número de llars formats per famílies nuclears és al voltant del 25%, és a dir, és realment una xifra molt, molt baixa. Cures, a més, més enllà dels llaços familiars sanguinis, és a dir, no? Això, aquí veiem com també el social, el funcional i l'urbà està molt vinculat, o sigui, necessitem realment espais que donin possibilitats de fer cures d'altres maneres, perquè moltes, bueno, pues cada cop la població està més envellida, moltes persones no tenim criatures, envejecerem soles, no? Llavors, quines altres estratègies podem tenir per fer una cura d'una manera molt més col·lectiva i molt més comunitària, no? I per això necessitem un espai que ens faciliti aquesta manera de fer les cures. Per nosaltres és molt important també parlar de que les cures, no? Que de vegades molts discursos estan molt vinculats en el tema de la infància, de les cures a la infància, que creiem que és molt important, però també creiem que és molt important reivindicar o visibilitzar les cures per acompanyar la mort, no? En una població que està cada cop més envellida, o sigui, volem decidir com on i de quina manera i envoltant de qui volem morir, no? Sempre, no sempre es pot, però almenys que sigui les condicions materials de la mort que siguin presents als debats, no? Que és una cosa que en aquesta societat catòlica que tenim, que no es parla de la mort, no està totalment invisibilitzat. Parlar també de quines són les condicions materials per l'autocura, no? O sigui, sabeu que hi ha un munt d'estudis que parlen de l'impacte en la salut física i mental de les persones cuidadores, per exemple, no? De com les majoritàriament dones que fan cura de persones grans, de persones dependents, tenen uns problemes d'estrès, de mals d'esquenes, de lesions que ja es queden de per vida i que està totalment invisibilitzat. L'autonomia i l'agència també de les persones dependents, és a dir, bueno, moltes vegades, no? Tenint una manera de fer polítiques públiques que treu l'agència de les persones, en aquest cas de les persones discapacitades o dependents, no? El segon punt seria la seguretat i l'autonomia, que és definint la seguretat com l'autonomia i la llibertat per utilitzar els espais públics. La percepció de seguretat condiciona els moviments de les persones i molt especialment de les dones. Això no és una percepció que tenim nosaltres, sinó que és una realitat. Hi ha estudis en moltes ciutats del món que parlen de com aquesta percepció de seguretat és diferent i està creuada per moltes variables. Abans, mentre parlava, l'Alba em recordava d'aquest gràfic que van fer les companyes de Quotidiana, que és amb dades
en dades d'una enquesta social europea, no? No sé si... Sí, es veu bé, oi? Llavors, aquí parla del grup d'edat de menys de 34 anys, d'aquí de 35 a 64 i aquí de 65 a més, i veiem com bueno, aquesta diferència entre homes i dones es manté, no? a els diferents rangs d'edat, però com veiem també que els homes joves tenen molta menys percepció d'inseguretat i que aquesta percepció d'inseguretat bueno, va creixent segons es van fent més grans. No? Llavors, bueno, aquest tipus de dades creiem que són molt útils, no? Perquè també ens permeten pensar en això. Puc agafar... Puedo coger esto, ¿no? Está sentada todo el rato. Vale, no llego. Vale, perfecto. Sí, estic más en la meva salsa. Perfecte. Vale. Una mica com en la línia del que deia l'Alba, les polítiques públiques, la seguretat, és un tema creual. El que passa és superimportant, però normalment el que es tracta és això, és el crim, o sigui, és el que està tipificat pel Codi Penal com un delicte. I queda fora altres violències, com per exemple assetjaments, com per exemple altres tipus de violències masclistes que potser no estan tipificades en el Codi Penal, però que són les que, bueno, quan tu vius aquestes coses en el teu dia a dia, és el que fa que la teva percepció d'inseguretat sigui més gran. No? Perquè abans quan es parlava, per exemple, d'habitatge, sí, és molt important parlar de les condicions físiques de l'habitatge, no? De com, quins criteris s'han de fer en el disseny, però també és molt important parlar de les polítiques públiques que donen accés a aquest habitatge, perquè tu pots fer molt habitatge unipersonal, però si després les polítiques públiques són tremendament familiaristes, doncs qui podrà accedir a aquest habitatge, no? Llavors, és d'aquesta manera que hem de treballar el gènere i el feminisme des d'una perspectiva transversal. I també que per nosaltres sempre ens ha d'aclarir que l'urbanisme feminista o l'urbanisme de perspectiva de gènere no és un tema, és una manera de mirar l'urbanisme. O sigui, nosaltres podem parlar d'habitatge, de mobilitat, d'espai públic, de moltes coses, i el que ens fa diferents és la manera d'aproximar-nos a l'objecte d'estudi. I per altra banda, bueno, últimament ho estem recordant perquè com que és un tema cada cop més recurrent, que el fet de ser dona no et fa experta en gènere ni en feminisme, no? que, bueno, que de vegades se'ns oblida perquè bueno, i que creiem que hem de posar en valor aquest coneixement expert, no? De persones com l'Anna Hofil que porta 30 anys treballant aquests temes o de moltes altres, no? Com que això era una jornada de metodologies, faré 5 cèntims de la nostra crítica al coneixement científic i positivista, que, bueno, que sempre continuem tractant de fer coses que siguin neutres, racionals, objectives, quan ja està molt més que comprovat que l'objectivitat i la neutralitat no existeixen, que sempre depèn de la mirada de qui està fent la feina. El tema dels desnonaments s'ha de sumar al tema de la pobresa energètica, per exemple. El tema de la pobresa en termes d'accessibilitat de moltes dones grans que tenen un habitatge en propietat però que no ho poden rehabilitar i no poden sortir al carrer o estan a casa seva sense unes condicions mínimes de poder manejar-se, no? Per dir-ho d'alguna manera, de manera autònoma. El tema del sensellerisme encubierto de les dones, no? Que justament fa uns mesos van sortir dades, no? De que moltes dones no es considera, no estan, no? Dins del registre de persones sense llar perquè pues moltes d'elles estan a lo millor en, no, algun fill, alguna filla, llavors busquen altres estratègies per no estar dormint al carrer, no? Però també és un tipus de sensellerisme que està encobert, no? I el tema de les polítiques d'habitatge, jo crec que és molt important, crec que a més hem de fer, bueno, segur que totes les persones que estan aquí ja ho sabem, però hem de ser molt crítiques a les polítiques d'habitatge que s'han fet tant a l'Estat com a Catalunya durant moltes dècades,
que al final sí s'ha fet molt habitatge públic, però que ha sigut un habitatge públic en propietat, que al final el que ha portat és a que molta gent pogués especular també en un bé que era comú, i que les polítiques d'habitatge que hem de fer molt esforç, no només en fer-les, sinó en pensar la diversitat de necessitats que hi ha cap a l'habitatge, que al final no és només, o sigui, és fer política, o sigui, habitatges de lloguer, és fer habitatges dotacionals, és fer cooperatives d'habitatge, és rehabilitar habitatge, és fer, com es diu, aquesta eina del tripartito que es va fer però que mai es va aplicar, expropiacions forçoses a los grandes capitales, o sigui que, bueno, que i jo crec que aquí la societat civil hem de, no? Exactament. Hem d'apretar per fer eines en polítiques d'habitatge que siguin realment progressistes i que, bueno, i que puguin realment atendre a aquesta problemàtica que tenim. Molt bé. Alguna cosa més així breu, un minut? Bé, tampoc forçarem. Doncs moltes gràcies, Blanca. Gràcies a vosaltres. Ha sigut, com sempre, un plaer escoltar-te i motivador també, o sigui que agraïdes i agraïts de que estiguis aquí, i moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Com diu el títol d'indicadors de gènere en l'urbanisme i la ciutat, és un tema complicat. Soc en Joan Carles Salles, del Servei d'Urbanisme de l'Ajuntament de Sant Feliu, i aquesta jornada està organitzada a la vegada per l'Ajuntament de Sant Feliu, per part de tres regidories, diguem-ne, que seria urbanisme, feminismes i informació de bases, i l'Observatori de Ciutat, i per altra banda es fa en col·laboració amb una xarxa de ciutats que es diu el Perfil de la Ciutat, en què unes 14 ciutats catalanes, la major part de més de 50.000 habitants, és a dir, són ciutats com Sabadell, Terrassa, Badalona, Manresa, Vic, Santa Coloma de Gramenet, però totes són poblacions importants que tenen el seu observatori local, i al marge de l'estadística, diguem-ne, que pugui donar la informació de base a nivell de la Generalitat de Catalunya o de la Diputació, són observatoris propis que treballen per encàrrecs locals que els fa cada ajuntament. I potser en aquesta jornada una de les coses que hem pogut detectar és que, segurament perquè és un tema molt novedor, s'està produint com una bipolaritat de treballs entre el que seria l'observatori clàssic, que recull una sèrie de dades d'economia o socioeconòmiques de la ciutat, i tot un creixent equip tècnics municipals que estan al voltant de les regidories de feminismes o d'igualtat o de dona, que estan generant les seves pròpies informacions de base i els seus, no encara no són indicadors, però que diguem-ne, des de la seva singularitat i des de la seva emergència, com ha sortit a les reunions d'abans, no? L'explicació sobre els temes de la seguretat en la via pública o sobre la violència vers la dona, etc., fan una mica que les dades que treballem als observatoris a nivell general de ciutat doncs no queden prou reflectides, i en canvi des d'aquests espais més concrets, més específics, s'està detectant les problemàtiques que afecten, diguem-ne, a les problemàtiques de gènere. Per tant, una mica la jornada d'avui era un lloc com de trobada en aquest sentit. Era l'observatori local que li dona la importància que li dona a les problemàtiques de gènere, en funció també dels seus mitjans, i el fet de que hi hagi des de tot una part de voluntat política dels ajuntaments de tenir un espai propi en què el tema del gènere s'estudia, s'atén a la gent directament en les problemàtiques, i es detecten una sèrie d'elements que poden esdevenir indicadors de la situació en la ciutat, no? I que hem de saber
portar a l'Observatori General de la Ciutat. Les ponències que havíem de presentar en aquest segon torn eren 4 ponències, de les 4 ponències tenim 2 baixes, no pot ser. També ens costarà intentar incorporar amb el tema de la valoració que farem aquí dels indicadors, tant per part del Xavier Vallès, de l'Observatori de Sant Feliu, parlar dels indicadors municipals en perspectiva de gènere, que ell, a base d'un article que es va fer per la pàgina web del perfil de la ciutat, va començar a treballar, i per altra banda, la Núria Muñoz, que és tècnica d'igualtat de l'Ajuntament de Vic, ens explicarà una mica que l'opció que ha fet la seva ciutat per afegir-se al distintiu d'igualtat de gènere de l'associació For Gender Seal, que és una espècie un identificador, diguem-ne, de que l'Ajuntament està fent una sèrie d'esforços i de processos d'integració dels temes de gènere i d'igualtat en la ciutat. I cal dir que això també es podria resumir una mica amb la idea de que hauríem de, en els objectius de desenvolupament sostenible, els ODS, doncs hi ha un objectiu que és el número 5 dels 17 que hi ha, que la igualtat de gènere s'ha de treballar i s'ha de garantir, i per tant nosaltres com observatoris i ciutats preocupades per aquestes problemàtiques, doncs, hauríem de ser capaços d'intentar que els nostres indicadors ens ajudin a saber si les decisions sobre les polítiques d'igualtat i de gènere en la ciutat s'estan fent correctament. Després, en el torn de debat, si voleu, podem parlar una mica del tema d'habitatge, perquè com a urbanisme em tocaria una mica, doncs, si es pot fer un debat interessant sobre el tema, però si no, crec que és un tema que no... D'allò. Ara donaria primer pas al Xavi Vallès i després... Doncs, la... Bon dia. En primer lloc, sóc aquí ara mateix com a ponent, però bueno, com a organitzador, molt ràpid, deixeu-me agrair a totes les persones assistents, a tothom dels col·legues de la xarxa Perfil de la Ciutat, a tothom de l'Ajuntament que està fent possible que es dugui a terme la jornada, i òbviament a la resta de ponents que són referents. Aleshores, aprofito també per fer una mica de màrqueting d'aquesta xarxa del perfil de la ciutat. El Joan Carles ja us ha fet una introducció, no m'estendré més en aquest sentit, però us convido a visitar aquesta web i a conèixer-nos. Doncs una de les activitats que realitzem més recurrentment són publicació quinzenalment i rotativament als tècnics i tècniques representants de la xarxa, dels diferents ajuntaments, realitzem articles, publiquem articles d'interès sobre temàtiques diverses, d'actualitat, de temes que estem treballant amb els serveis municipals o d'altres. Doncs bé, jo us explicaré aquest article que vaig realitzar jo mateix, vaig publicar aquest estiu, i en el qual, bueno, per mi ha sigut una... Jo no sóc un referent en feminismes, si no sóc un professional en contacte directe amb les dones. Ara bé, des de la meva àrea de coneixement, des de la meva professió de treballar en un observatori de ciutat, sí que us vull explicar una mica la meva experiència. Aleshores, el títol d'aquest article és Cercant indicadors municipals en perspectiva de gènere. Llavors aquí, darrere aquest títol, hi ha una complexitat i ara us l'explico. És a dir, aquí trobem ja d'entrada dos biaixos. Els col·legues d'altres observatoris, no, de municipals, estem acostumats a que moltes vegades els organismes oficials no publiquen dades desagregats a escala municipal. No? Aquest és un primer biaix. I després, el segon biaix és el disposar de dades desagregades per sexe. Disposar de dades desagregades per sexe, som conscients que això no són indicadors en perspectiva de gènere. No són indicadors en perspectiva de gènere. Ara bé, és un bon inici, no? Tenir les dades segons homes, dones, és un bon inici per analitzar-les, treballar-les en criteri i crear coneixement.
Doncs bé, en aquest, en primer lloc, definir indicador de gènere. Els indicadors de gènere, en perspectiva de gènere, han de permetre identificar, examinar i interpretar les relacions de gènere, assenyalant la situació relativa de dones i homes i els canvis produïts en l'estatus, estereotips, els rols, els comportaments de les dones i els homes al llarg del temps, no? Que siguin també evolutius. Una vegada definit què és un indicador de perspectiva de gènere, doncs comentar-vos que aquest article segueix detalls que s'han comentat anteriorment, que és un intent de seguir les dones, en plural, al llarg del seu cicle de vida. No, no són les necessitats que té unes dones i al llarg del seu cicle de vida són diferents, i llavors començo l'anàlisi, les anàlisis des de les dones, l'etapa més en edats tempranes de formació, que s'estan formant, i finalitzarem amb les dones i envelliment. Aleshores, el que vaig fer en aquest article és partir de fenòmens on sabem que ja es produeix, que té lloc desigualtat per raó de gènere, i a partir d'aquest fenomen el que la meva tasca va ser cercar, investigar, localitzar dades per poder analitzar i construir indicadors. El primer fenomen és que la formació està segmentada segons gènere. En aquesta primera anàlisi vaig representar dades, són dades del Departament d'Educació de la Generalitat, són dades de formació professional, d'alumnat en formació professional, de cicles de primer i de segon grau, i són dades molt recents, són dades no del curs actual de 2021, sinó del curs anterior, 2020-2021. Doncs bé, si anem ja a les dades, la distribució segons homes i dones del total d'alumnat és... en general hi ha una paritat, no? Hi ha el mateix nombre d'alumnes homes i dones, però si entrem segons àmbit educatius veiem la diferència d'alumnat matriculat segons sexe. Destaquen imatge personal doncs, amb molt més... res que no sapiguem, però bueno, jo ho represento mitjançant dades. Les cicles formatius d'imatge personals, serveis socioculturals i a la comunitat, en relació a tot allò que també s'ha parlat, binari de les dones, allò assistencial en relació a les dones, de cures... què més? Tenim tèxtil i confecció de pell, també més feminitzat, administració i gestió, també. Per contra, d'altra banda, tenim estudis, àmbits d'estudis, on amb més presència d'homes. Electricitat i electrònica, aquí les dones ja directament, com veieu, han desaparegut. Instal·lació i manteniment, transport i manteniment de vehicles, informàtica i comunicacions. Llavors, això és si pensem en seguim amb el cicle de vida de les dones i els homes, la tria d'aquesta formació secundària no obligatòria és de les primeres tries que com a persona fem, no? Doncs estem veient que respon a estereotips, a rols de gènere. Seguim amb l'educació, aquesta són alumnat de batxillerat, també del curs 2020-2021. El total d'alumnes aproximadament és el mateix noies i nois que estudien batxillerat, i com sabem també, doncs, a batxillerats artístics hi ha més presència de dones, humanitats i ciències socials la distribució és més parella, i en ciències i tecnologia també Déu-n'hi-do, sí, no? Que podem pensar que estigués encara més masculinitzat.
Aleshores, respecte a la companya que ha comentat el tema de la informàtica, no? Doncs en aquest estudi doncs, posàvem l'accent en els estudis STEM, que sabem que hi ha un biaix molt gran de que és un món una mica, no? L'ocupen llocs de treballs majoritàriament homes. Hi ha un biaix molt important i això, les dades poden ser transformadores, llavors és un calaix de llocs de treballs on també és important que hi hagin dones per donar una mirada molt més transversal i interseccional. I en canvi, aquí feia esment a una publicació d'Observatori de Treball i Model Productiu de la Generalitat, on els llocs de treball més valorats són precisament aquests, enginyers, matemàtics, i llavors hi ha una incoherència. Si seguim amb els fenòmens on es produeixen desigualtats per raó de gènere, com sabeu, existeix en el mercat laboral existeix el sostre de vidre. El sostre de vidre fa referència a la barrera invisible de limitacions que troben les dones per ascendir professionalment als càrrecs directius de més responsabilitat i també més valorats socialment i també, per tant, més remunerats. Aleshores, aquí el que vaig analitzar és identificar que no és la manca de formació en estudis superiors el que produeix aquest no accés a les dones a posicions de lideratge i millors llocs de treball. Això són dades a partir del Padró Municipal d'Habitants de Sant Feliu Llobregat, que és el que tinc accés, dades a Guadalupe del 2021. Llavors, aquí, segons dades agregades, segons nivell d'estudis, veiem que n'hi ha moltes més dones amb nivells d'estudis superiors que no pas d'homes. Aleshores, és una mica incoherent, no?, en aquest sentit, en relació als estudis i mercat de treball. Aquí les dades, segons el registre que indica Padró d'Habitants d'estudis, doncs estudis de postgrau, de doctorat i postgrau, n'hi ha més dones. Dones llicenciades o graduades també n'hi ha més. Aquí, clar, si anem ja per sectors, àmbits d'estudis, lògicament també ens trobem ja unes diferències que responen també a estereotips. I, exemple, diplomades en escoles universitàries, que aquí, com sabeu, també hem de dir molt de l'àmbit sanitari, doncs n'hi ha més dones. A la resta ja d'estrats, doncs el nivell d'estudis és molt similar entre homes i dones. Doncs una vegada evidenciat que no és la manca d'estudis superiors el que no dona accés a les dones en aquests millors treballs, el que vaig analitzar és la contractació. La contractació, a partir de dades de l'Observatori de Treball i Model Productiu, la contractació al llarg dels darrers 4 anys, del 2017 al 2020. Aleshores, aquí tenim els diferents municipis de la contractació, perdoneu, en la seva jerarquia, segons la classificació catalana d'ocupacions del 2011, en la seva jerarquia més alta, la de directors i gerents. Aleshores, contractació segons els municipis d'aquesta jerarquia de directors i gerents, segons veiem que a tots els municipis, excepte un, que ara ho veurem, n'hi ha molta més contractació en aquests llocs de treball d'homes. Gairebé sempre és el doble. Hi ha un municipi en concret, que és Santa Coloma, que sí que veiem que hi ha... Era una pregunta que teníem per Maribel. Perquè tenen un bon, sí, molt bon compromís polític. Potser alguna cosa s'està fent bé en aquest sentit, no? No sé si és una acció directa, no ho sabem, però segurament alguna vinculació n'hi ha, no? No és casualitat, segurament, no? No. I després aquí, aquest és un gran grup d'ocupacions de directors i gerents. Dintre d'aquest gran grup n'hi ha subgrups d'ocupació
En tot cas, en tots, no entraré en detall, però en tots aquests subgrups sempre hi ha més presència, n'hi ha menys presència de dones en lila. I seguim el tercer fenomen que vaig estudiar, és el terra enganxós. Com sabeu, doncs, en el mercat laboral, a més del sostre de vida, també existeix el terra enganxós, que ve a ser, és una metàfora literal de que les dones no és que només no accedeixin a les millors posicions dels llocs de treball, sinó que, a més, generalment ocupen treballs més precaris, menys valorats socialment, i que tenen uns greus problemes per sortir d'aquest àmbit, no? Aleshores, un primer indicador i anàlisi de dades és l'atur registrat. L'atur registrat i la bretxa en l'atur. Aquesta gràfica representa l'atur registrat segons homes i dones per als municipis de la xarxa Perfil de Ciutat. I aquí tenim l'evolució del nombre d'aturats i aturades, i aquí tenim les bretxes. Un detall, un incís, és que, com sabeu també, doncs hem d'excloure una miqueta es desvia en aquest anàlisi d'aquests anys de 2008 a 2014 aproximadament. Com sabeu, és la crisi immobiliària, molt vinculada al sector de la construcció, que, com sabeu també, és un sector molt majoritàriament ocupat per homes, no? Llavors, fora d'aquests anys, vinculat a aquest fenomen, veiem que l'atur registrat és estructuralment afecta més a les dones. Això és estructural. D'acord? Per la majoria, absolutament per tots els municipis. Seguim. L'altre indicador o anàlisi de dades per evidenciar el terra enganxós és la bretxa salarial. La bretxa salarial, que és un dels indicadors estrelles en quan estudiem estudis amb tractem dades amb perspectiva de gènere. Jo he treballat bretxa salarial sense ajustar, global. Sabem que si enfoquem més, analitzem sectors en concret, doncs pot augmentar, disminuir. També es treballa per hores. Jo la treballo a partir de dades disponibles. Aquí la treballava... tinc un exemple a Viladecans, per exemple, doncs això. Els salaris són imports mitjans en brut de ciutadans de Viladecans i ciutadans, doncs, que hi ha sempre aproximadament, i són dades només de persones assalariades. Hi ha aquestes bretxes aproximadament actualment a la darrera dada disponible, 2019, bretxa del 24%. Llavors, una reflexió volia fer és que estem veient com es valora socialment, no? Al final el sou té a veure també amb allò social i la valoració que fem des del sistema. Llavors, en el confinament, no? en el decret de l'estat d'alarma, es van decretar una sèrie de relacions de llocs de treball que eren essencials, no? Llavors, si mirem aquests llocs de treball, doncs, de l'àmbit sanitari, de l'àmbit de cuidadores, de l'àmbit de caixer de supermercat, doncs estic generalitzant, però sí que és cert que estava força feminitzat, i en canvi sí que aquí per llei era essencial. En canvi, un altre cop, és una incoherència amb els sous i la precarietat que pateixen les dones. Seguim. Un altre fenomen que vaig estudiar és intentar vincular mitjançant dades la maternitat i la bretxa salarial, no? Sabem que la maternitat és un factor important en el cicle de vida de les dones, i de vegades això és difícil de quantificar. El Banc d'Espanya va publicar
va publicar el 2020 un estudi on s'afirmava que els ingressos bruts de les dones es veuen reduïts un 11%, 11,2% durant el primer any després de ser mares. En canvi, el mateix estudi afirmava que pel que fa als homes, a l'any posterior a ser pares, o els sous o es mantenien o fins i tot augmentaven una petita xifra. Aleshores, el que he realitzat és, en primer lloc, estudiar l'edat mitjana de maternitat. En demografia és un indicador comú de... És una edat mitjana de maternitat independentment si és el primer fill o el segon fill. La sèrie amb disponibilitat de dades és des del 1975, perdó. Llavors, veiem aquest augment. Si en el 1975 aproximadament les edats mitjanes de maternitat eren des de 26 a 27 anys, actualment, bueno, el 2019, la dada més recent disponible, ha augmentat fins a gairebé 34 anys. Estem parlant de... És cert que és un període extens, però estem parlant que l'edat mitjana de maternitat ha augmentat gairebé 7 anys de mitjana. Llavors, darrere d'aquí n'hi ha molts factors que no és el meu... No és el meu objectiu analitzar-los, però si més no és significatiu. Llavors, el que vaig fer és, actualment, partim d'aquí, de que l'edat mitjana de maternitat actualment, parlant en termes mitjans sempre, aproximadament és de 33-34 anys en els municipis de la xarxa del perfil. Aleshores, el que vaig fer és vincular-ho a un altre cop, tornem a salaris, a sous de persones assalariades. I a l'Institut d'Estudis Metropolitans i Regionals de Barcelona, que és la font d'informació de l'AMB, que és la font d'informació d'on he obtingut aquestes dades, sí que et permet una miqueta una anàlisi més interseccional de franges d'edat. Hi ha tres franges d'edat. Fins a 34 anys, de 35 a 50 anys, i 55 anys i més. Aleshores, sí que veiem, això és Catalunya, sí que veiem que ara fem l'anàlisi segons sexe i segons aquestes franges d'edat. Sí que veiem que els salaris en homes i en dones en edats més tempranes, edats més joves, és més similar, i amb l'edat generalment la bretxa augmenta, no? És molt gràfic. Llavors, no era el meu objectiu analitzar aquí les edats avançades, sinó fixar-me a relacionar-lo amb la maternitat. Llavors, si hem vist que l'edat mitjana de maternitat actualment s'aproxima a 33 anys, 34 anys, veiem que segurament en aquesta escletxa que comença a augmentar a partir d'aquestes edats és un factor, no? En el mercat de treball de les dones és una de les sortides, entrades, no? Una de treballs més parcials i afecta directament, lògicament, als salaris. El cinquè fenomen estudiat és l'empoderament i governança local. El que vaig realitzar és quantificar el nombre d'homes i dones que ocupen càrrecs polítics als diferents municipis de la xarxa, i actualment sí que aquesta és la composició dels plens municipals, i actualment sí que hi ha certa paritat. També al Parlament de Catalunya, no en quant a alcaldesses. Aquí tenim de les 14 ciutats de la xarxa, tenim les 4 alcaldesses de l'alcaldessa de Sant Feliu, Santa Coloma, Vic i Sabadell, si no m'equivoco. Aleshores, ens serveix d'exemple, com que això també ho sabreu, és a dir,
a partir de les llistes cremalleres, no? De la llei orgànica del 2007, que a partir d'aquí va ser obligatori, doncs... Alba, digues, digues, si hi ha alguna correcció, tu ets la... No, que aquesta llei obliga a paritat, paritat no és cremallera, eh? Obliga que les anars siguin... A un màxim d'un 60% i un 40%. D'acord, d'acord. Dic perquè el de les llistes cremalleres encara és voluntari. D'acord. Vale? El que és obligat és 60-40. No és que els senars siguin dones i els parells homes? No. D'acord. Doncs... molt bé l'aportació. I la professional, l'experta ets tu en aquest sentit. Llavors, en tot cas, no obligava, però sí que donava peu, jo volia posar com a exemple de legislació que genera més... Sí, va ser un punt d'inflació, això està clar, però no és llista. Perfecte, d'acord. Això és un exemple de que els observatoris, quan tractem amb dades, hem de col·laborar amb els serveis experts, sigui en aquest cas de feminismes. Aleshores, més enllà de quantificar quants homes i quantes dones ocupen aquests càrrecs polítics, aquí vaig creure per tu, això és un estudi de l'Institut Català de les Dones, i això s'ha parlat abans, en parlava l'alcaldessa de Sant Feliu, la Lídia, que... més enllà de quantificar, sinó hem d'un anàlisi més qualitatiu, i que això és un estudi que fa l'Institut Català de les Dones mitjançant una mostra de 404 municipis de tota Catalunya. Llavors, quines són les regidories on hi ha més presència de regidores dones? Doncs allò assistencial, no? Tornem a una visió, una mirada andrecentista en aquest sentit, de serveis socials, educació, sanitat, allò de cuidadores, d'assistencial. En canvi, infraestructures ja menys, la majoria són homes, esports, seguretat ciutadana i també habitatge, en aquesta mostra. He fet una primera anàlisi de les ciutats de les xarxes i a les ciutats a les ciutats de la xarxa del perfil, i aquí sí que n'hi ha més dones al capdavant de regidories. Si seguim amb l'article, bueno, aquí també vaig estudiar el fenomen de les violències masclistes, sense entrar al detall ni entrar en dades. Aquí tenim, bueno, el nombre de feminicidis, que també s'ha tractat anteriorment. Des de 2012, doncs, a tota la Catalunya existeixen 99 feminicidis, que són aquests assassinats i homicidis de dones per raó de gènere, i que això només és com s'anomena, és l'iceberg, de violències masclistes. També vull dir que, com tractàvem ahir, no, Alba, que les violències masclistes no tot es pot tractar, es pot quantificar, va molt més enllà de dades, de fets tangibles, fets registrats, segur. Ara bé, també les dades poden aportar coneixement i per dimensionar i per observar dinàmiques. I per últim, aquest sí que especialment el volia tractar, és el fenomen de dones i envelliment. També la Blanca, abans en la seva exposició, donava rellevància a la importància de no tractar el col·lectiu com la dona, no, en singular, sinó les dones, a un feminisme i una perspectiva de gènere interseccional, de que les dones són diverses, les persones són diverses, les dones també, n'hi ha dones de tota LGTBI, racialitzades, d'orígens diversos i d'edats diverses. Jo aquí em centrava en les dones i l'envelliment. Un indicador que és comú en demografia també és la sex ratio o l'índex de masculinitat. L'índex de masculinitat, ja el nom ja, doncs, xoca, no? O sigui, ja, si més no actualment. Aquesta sex ratio, la relació home-dona, el que fa és mesurar quants homes viuen en un territori per 100 dones. No? Jo li he donat la volta i he dit, doncs, quantes dones viuen en un territori
per cada 100 homes. I després, això són dades dels diferents municipis, que Vic, per cert, Vic és l'única ciutat on les dades hi havia més homes que dones. I aquí doncs, ho estudiem al llarg del cicle de vida, o sigui, el creuat pel factor edat. Com també s'ha tractat abans, quantificablement n'hi ha més dones en edats avançades, no? Per esperança de vida, per conductes i d'altres factors. Doncs precisament perquè n'hi ha més dones en edats avançades, no? Més gent gran dona, aquesta mirada de gènere ha d'enfocar especialment en la gent gran. En la gent gran i en els fenòmens que pateix la gent gran i especialment les dones, d'envelliment actiu, de solitud no volguda, d'exclusió social, precarietat, també d'edatisme, que afecta sobretot més en dones. Llavors, per concloure, aquesta pobresa més en dones en edats avançades, aquí el que vaig analitzar és l'import mitjà de les pensions contributives per jubilació. Aquesta és una estadística que publica l'IDESCAT a partir de dades de l'Institut Nacional de Seguretat Social. Llavors, com veieu, absolutament de tots els municipis hi ha una bretxa també entre l'import de les pensions contributives per jubilació, aquest concepte, la bretxa aproximada del 40% entre homes i dones. Sobre pensions contributives, també la companya de Sònia, la col·lega de l'Ajuntament de Terrassa, té un altre article que entra en més detall sobre més aprofundiment de tot aquest anàlisi de gent gran i sous. Llavors també ella mateixa ho relacionava, és a dir, les dones estem veient, es veu, no?, la xifra, tot i molt petit, les dones estem veient que els imports mitjans de les pensions contributives en dones són menor, que la majoria són per sota del salari mínim interprofessional, que el 2019 es situava en aquests 900 euros al mes. Llavors, és una evidència clara de la precarietat que pateixen les dones, i sobretot les dones econòmiques, la violència econòmica en les dones en edats avançades. I per acabar, deixeu-me doncs reforçar la idea de que des dels observatoris de ciutat i dels sistemes d'informació doncs, fem recerca, analitzem dades, les representem, en fem difusió, i que si tot això es fa en criteri, generem coneixement. Coneixement útil i objectiu per cap endins, de cara a suport a les polítiques públiques, a la presa de decisions, i també de cap enfora d'aquestes dades i aquests estudis els hem de publicar de cara a la ciutadania. I també necessitem, no?, com hem demostrat ara mateix, necessitem la col·laboració, o sigui, necessitem, ha de ser un recíproc, la cooperació i el treball de la mà entre els serveis municipals i els observatoris de ciutat, sistemes d'informació o serveis d'estudis, és a dir, hem de treballar plegats, més enllà en les diagnosis dels plans, han de ser accions, no?, com serà segurament en el proper pla estratègic de les dones, o... ho dic bé, Alba? Sí? Doncs... Encara no hem acabat el títol, però devia ser una dona per una ciutat feminista. Doncs una de les accions precisament serà revisar i depurar tots els sistemes d'informació, no?, i veure... intentar... És complex, ho sabem, però avançar en aquest sentit, no? I recordar que per llei, és a dir, ja no només moralment, no?, sinó, és a dir, per llei estem, les administracions públiques catalanes estem obligades a desagregar les dades per sexe,
a dissenyar, a construir indicadors que denotin aquestes i evidenciïn aquestes desigualtats segons gènere, sobre el llenguatge que sigui inclusiu, bueno, en aquest sentit, i les dades i la perspectiva de gènere, estem obligats per llei, més enllà de les voluntats. Volia també, bueno, jo de formació soc geògraf i llavors m'ha xocat una miqueta i alhora de que tant les ponents, l'Anna Bufí i la Blanca, feien esment a que les primeres dones que van treballar, van introduir una miqueta en el disseny de les ciutats la perspectiva de gènere, van ser geògrafes, no? Llavors, òbviament, no òbviament, és una denúncia, no? Jo fa 15 anys que soc llicenciat en geografia, però ningú em va explicar, no? Quan fem aquestes assignatures d'introducció, ningú t'explica aquestes geògrafes que han sigut importants, rellevants. Dubto també que actualment, no només és un factor de que fa 15 anys, sinó que dubto que actualment, llavors, posar en valor a aquestes dones científiques i en diferents àmbits que han sigut rellevants i que no són invisibles, i penso que des de l'educació i de la instrucció és necessària, no? I també, ja acabo, torno també a una frase que he sentit abans, no recordo quina ponent, la Blanca comentava que allò de que tu per ser dona ja ets sensible i ja pots treballar, no? O sigui, això les companyes ho sabreu millor que jo, però és a dir, cal formació en perspectiva de gènere, en violències masclistes, cal formació en molts àmbits, i una informació institucional i a tots els estrats, i no només per ser dona ja, o per ser home sensible a això ja te pots ocupar de treballar en aquest àmbit, sinó que la formació és bàsica, com hem vist, torno al primer fenomen d'aquesta formació segmentada, no? No podem seguir repetint aquests estereotips de jo estudio... Bueno, d'acord, doncs penso que ja està fins aquí. Gràcies. La Núria Muñoz ens explicarà l'experiència de l'Ajuntament de Vic amb el tema del distintiu de la igualtat de gènere. Crec que, tot i que anem amb retard perquè hem començat al principi tard, doncs 15 o 20 minuts els tenim. Jo tinc tendència a enrotllar-me perquè ja em coneix, però he intentat... intentaré això sintetitzar perquè ja també és tard. Primer de tot, gràcies doncs, per haver-nos convidat a Vic a aquesta jornada, i d'entrada una mica el fil doncs, va ser a través de la companya de l'Observatori, i que com tu bé deies, doncs, que, o sigui, venint i pensant, doncs, el que ens ha servit a tu és a connectar doncs, amb la part de Feminismes amb l'Alba, i a nosaltres des de l'oficina doncs, amb l'Observatori. Jo sóc tècnica d'igualtat de l'Oficina d'Igualtat de Gènere i LGTBI de l'Ajuntament de Vic, però és una oficina de titularitat conjunta amb el Consell Comarcal. Nosaltres oferim a la ciutadania dos serveis, un és el SAI LGTBI, que el tenim des del 2017, i l'altre el Servei d'Informació i Atenció a les Dones. Llavors, evidentment, com a oficina, en el que és la ciutat doncs, de Vic, desenvolupem les polítiques d'igualtat de gènere i LGTBI, i també fem, bueno, em sembla que si ens movem em passa cap al Xavier, i també treballem doncs, amb les polítiques públiques, incorporant la perspectiva de gènere i tal. Amb els objectius sempre busquem eines, no? des dels departaments o això, no? Que ens obliguen doncs, la normativa, com amb la llei d'igualtat doncs, que ens obliga doncs, a tenir els plans i tal, no?
Llavors, el gran treball que fem des de les oficines, més enllà de l'atenció directa que podem fer amb els serveis, doncs és això, és intentar entrar, no?, amb aquesta mirada de gènere, doncs, en cada un dels departaments, no? Tradicionalment, urbanisme sempre, d'alguna manera, ha estat el que ha estat més dur, no? Sempre, ja fa 13 anys que soc allà, i sempre la figura d'igualtat és com una formigueta d'anar picant pedra, no sé si ho comparteixes una mica, i que la normativa també ens ha ajudat, no?, a anar una mica més enllà. Els ajuntaments, això, ja fa temps que disposem dels plans de ciutadania, els plans interns, no?, com els plans de ciutadania és els que ens fan treballar això, amb aquest desplegament de les polítiques públiques, tenint en compte la perspectiva de gènere i poder treballar amb cada una de les àrees. Des d'aquesta transversalitat, no? Portem molts anys, perquè, bueno, és això, la societat en si patriarcal, doncs hem vist, no? Fem referència sempre, doncs, a moltes dones, o sigui, portem un històric bastant llarg, no? Això, ja no sé, no ens hem cansat, no?, d'anar reivindicant i d'anar millorant mica en mica, però això no treu que, malgrat hi hagi les normes i tal, sigui molt, almenys al meu entendre, no?, sigui molt fàcil treballar des de la transversalitat i per exemple, doncs, en alguna altra àrea, doncs, parlar d'indicadors de gènere, o sigui que continua, almenys al meu entendre, costant bastant, no? Llavors, quan la Sandra, no?, ens va comentar a Igualtat, no?, a la regidoria d'Igualtat, que participéssim de la jornada, era això, una jornada on parlava d'indicadors de gènere. Hi ha una eina, no?, que cada cop, doncs, ens estan trucant més a la porta dels ajuntaments, no?, que és per presentar una eina que ens faciliti, no?, una anàlisi en quin moment estem, no?, amb aquesta transversalitat de gènere en cada un dels nostres departaments, i que ens ajudés com a situar això, com estem aplicant o com estem introduint el gènere en cada un de les nostres regidories o així, no? Llavors, jo us explico l'experiència, jo soc la tècnica, en el que en aquesta legislatura, no abans, l'entitat ja va contactar amb l'Ajuntament de Vic, a la comarca. Nosaltres, doncs, som capital de comarca, i la comarca d'Osona ja hi havia un petit municipi, que és Masies de Voltregà, que ja estava treballant, ja havia contactat amb l'associació. Llavors, clar, jo conec el distintiu personalment, perquè com a oficina comarcal, doncs, hi ha una part, sobretot quan es demanen dades o es demana informació sobre les violències masclistes, els circuits, tot això ho portem des de l'oficina, no? I és aquí on dimensiono així una mica, no?, que és aquest, el distintiu. Llavors, l'entitat, doncs, contacta novament amb nosaltres, i amb el regidor i tal, doncs ho valorem, i penso que ni és el moment, no?, perquè realment és bastanta feina de seguiment, i sobretot perquè moltes vegades, o almenys és el que ens trobem quan surt el gènere, m'agrada aquesta jornada perquè comentaves, doncs, hi ha urbanisme, hi ha l'observatori, hi ha feminismes, però moltes vegades, segons amb quina etiqueta, ens recau bastant, doncs, a nosaltres pròpiament, no? I llavors, doncs, pensava, clar, el tema aquest del distintiu l'haurem de fer des de l'oficina, i segurament no entendran gaires altres regidories, no?, el perquè d'aquest, si no és una cosa molt pensada a nivell de l'equip de govern, no?, perquè en definitiva hem d'anar acompanyades tot de la voluntat i el compromís, perquè és el que demana aquest distintiu. Llavors, ja amb aquesta actual legislatura, doncs, amb la regidora, per diferents canvis, vam fer aquesta trobada amb l'entitat i vam conèixer una mica més de fons la magnitud, no? No deixa de ser una eina que ens analitza en quin punt estem,
I llavors, doncs, amb un pla de compromisos, doncs, continuem això reforçant, no? Aquest compromís amb les polítiques d'igualtat. Llavors, jo el que he volgut compartir amb vosaltres, o el que hem volgut, però també posant la presentació això més fort. Ai, és que jo fa molt temps que no parlo amb... Ah, vale, vaig passant així, per favor. Llavors, el que volia compartir amb vosaltres, perquè algunes de les ciutats, bueno, d'aquí dels territoris, doncs, que no conegui el distintiu, sempre hi ha els pros i els contres, com a tot, no? Però, bueno, ens ha ajudat i justament a finals de setembre es va fer la primera jornada dels municipis que tenen la certificació del distintiu, on la companya de Santa Coloma mateix ens va acollir allà al Centre Cultural de l'Estiba, i la veritat que és un lloc i un contingut que val la pena conèixer. Llavors, el distintiu... intentaré ser bastant ràpida. Què és el distintiu per la igualtat? És un primer segell de qualificació d'un reconeixement públic això, a favor de la igualtat de gènere en l'àmbit municipal. El que ens posa a disposició els municipis és aquesta eina, que tot és telemàtic, val? Tenim tot l'assessorament i l'acompanyament de l'entitat, no? Per conèixer o per pensar, ostres, això, perquè després ja us explicaré, no? I això és aquesta eina que ens posen a disposició dels municipis perquè nosaltres, doncs, això, ens visualitzem en quin moment estem, no? En qüestió d'incloure perspectiva de gènere en diferents àmbits. Ara veureu quins blocs recull aquest distintiu. Qui otorga o qui té aquesta validació, l'entitat que està reconeguda per poder otorgar aquesta certificació és l'Associació For Gent del Sil, que és el que ha comentat abans el Joan Carles. I aquesta entitat, perquè la conegueu, perquè potser alguns de vosaltres, doncs, ha contactat l'entitat de For Gender a través de la seva presidenta, que és la Marta Macias. És una entitat sense ànim de lucre i la seva fita, doncs, ha estat crear aquests sistemes per gestionar, no?, el perspectiva de gènere que ens ajudi, no?, a construir aquestes societats més justes i igualitàries. Bueno, el distintiu en si es presenta com un procés de certificació, val? En el que analitza, no? Està pensat d'acord amb les competències municipals, amb la normativa nacional i internacional envers els drets humans de les dones, no? Com he dit abans, doncs, això, el distintiu serveix, doncs, això, reconèixer el municipi, reconèixer l'entitat local, doncs, que d'alguna manera ha estat treballant, val? Perquè, clar, començant aquest procés és perquè, i és una puntuació, el que et dona és perquè has estat treballant i apostant per les polítiques que incorporin la perspectiva de gènere, i llavors encara refermes molt més el teu compromís, no? Cal dir que per nosaltres, i això amb moltes companyes d'altres municipis, doncs, que saps, no?, que, ostres, tenen el distintiu de gènere, doncs també ja et poses en contacte amb elles per també a vegades dimensionar. Penseu que nosaltres, la nostra oficina, amb els dos serveis, dedica molt temps a l'atenció directa i les polítiques, fa molts anys que també en tenim, però a vegades, per poder treballar en ferm i molt transversalment necessites el temps també, no? I, bueno, a nivell d'igualtat, doncs, ja hi treballem, però en projectes molt concrets, i treballar la transversalitat és potser de dilluns a divendres fer-te el teu programa, la teva agenda, doncs, anant a urbanisme, anant a educació, anant a medi ambient, per treballar conjuntament o abordar això, no? I llavors, quan comences a veure algunes de les preguntes, sí que et planteges, doncs, ostres, és que serem incapaces, no?, de contestar això, no?, perquè ens demana, jo ho lligava més amb el que centra, no?, amb legislació nacional,
de competències, però clar, ens demana coses que a vegades pensàvem, això no és ni competència municipal, no? Ens parla, ens demana en moltes de les preguntes que hem d'identificar amb el formulari d'autodiagnosi, on ens fa moltes preguntes, clar, ja comença demanant si tenim com a institució, com a ajuntament, un estudi de no sé què, i inclús jo crec que ni a l'observatori arribaríem a trobar algunes dades del que demanen, perquè tampoc no és ni competència, que ens hem de remetre, doncs, no sé, estudis que ha fet la Generalitat o altres institucions. Llavors es basa, el distintiu, la certificació de gènere es basa en aquesta norma que ha creat l'entitat de For Gender Seal, que és el CITI 50-50, no? Que bueno, en definitiva és això, és poder veure en quin moment, gestionar, o sigui, i poder pensar en què hem de... Quan volem incorporar perspectiva de gènere també ens hem d'analitzar, doncs, la planificació d'aquella política, una mica tot això, no? Ja no em vull estendre més. S'estableixen, i llavors tenir el CITI, s'estableixen tres nivells de certificació, l'inicial, l'avançat i el capdavanter, en funció de després el pla de compromisos. L'entitat crea aquesta eina amb tres nivells. Es dirigeix a municipis de fins a 5.000 habitants, més de 5.000 fins als 20.000 i més de 20.000 habitants. Les ciutats del perfil de la ciutat ens trobaríem amb el tram 3, que és aquest de més de 20.000 habitants, que llavors, doncs, clar, tot l'autodiagnosi i tot, doncs clar, això és molt més ampli en quant a dades. I una mica el procés que seguim els municipis que optem, no?, aquesta certificació, doncs, bueno, evidentment passa per la sol·licitud, per llavors elaborar aquest autodiagnosi, que com us deia és tot online. Quan hem omplert aquesta autodiagnosi, que qui l'omple, doncs evidentment l'hem d'omplir cada una de les àrees, no? Llavors és una eina que hem d'anar compartint i hem compartit nosaltres amb els CAPs o de cada una de les àrees, jo crec, i amb la regidora també ho vam veure així, no? Que cada regidor o regidora d'àrea, doncs també ha de fer partícip, perquè en definitiva després ve el pla de compromisos, no? Tot i que, bueno, el pla de compromisos ens hem compromès més des d'Igualtat que a vegades des d'alguna altra regidoria. Llavors se'ns entrega als municipis, se'ns entrega un informe d'autodiagnosi, que llavors fan un recompte en funció d'allò que estem treballant ja des de la perspectiva de gènere, i llavors ens dona com una mena de puntuació. Jo ja el detall no el tenia, del municipi abans, que de la comarca de Masies, com s'aconseguia. I llavors després d'aquest informe d'autodiagnosi passem a que el municipi, l'Ajuntament, ha d'elaborar aquest pla de compromisos, que, bueno, ho he posat després, aquí ho cito. Avaluació, llavors es passa a fer l'avaluació i puntuació d'aquest pla de compromisos i l'obtenció, perdó, l'he posat malament, l'obtenció del distintiu va després de l'elaboració del pla de compromisos. Val? Llavors seria, després de que obtenim, un període de 2 anys, es torna a avaluar, es torna a fer una puntuació i llavors es decideix si renovar o no renovar. Les àrees temàtiques que aborda aquest, o sigui, on ens mirem, no?, els municipis, això si voleu us el puc passar, ho dic per no citar, però així amb grans àrees temàtiques és el lideratge, la gestió interna i les capacitats, diguem-ne, de municipals. Abordar diferents els aspectes que englobaríem amb la promoció dels drets de les dones, la promoció d'un entorn lliure de violències i discriminacions. Llavors, com us deia, perquè en visualitzem, el formulari d'autodiagnosi és aquí, no? Ara no me'n recordo, però és bastant llarguet, ens recullen uns indicadors, no? I llavors hem de dir si el complim o no el complim, no? Aquí són les parts primeres que recull l'autodiagnosi.
Per exemple, l'Ajuntament té un pla d'igualtat de dones i homes al sector públic, és a dir, el pla intern, si és vigent, si disposa d'assignació pressupostària, va mirant. Llavors, com us deia, després d'aquesta autodiagnosi se'ns entrega un informe d'avaluació en el que com ens puntuen, no, amb aquesta autodiagnosi. Fan com una comprovació de requisits normatius i operatius que són obligatoris per l'Ajuntament, és a dir, doncs, si hem de tenir el pla de serveis socials, hem de tenir, si tenim el pla intern, tenim creada, o sigui, si això ho compleixes perquè la llei, no, doncs ho diu, doncs ja tenen una sèrie de puntuacions, i llavors totes les altres respostes les miren puntuant-te com que és una fortalesa, és una recomanació o és un advertiment. Llavors, en funció de les respostes que donem, ens van comptant una sèrie de punts en això, no? Llavors, quan tenim aquesta puntuació, en funció del pla de compromisos, acabem de tenir el que és el còmput de punts, diguem-ne. I llavors, si arribes, ara no me'n recordo, em sembla que són 500 i no sé, doncs llavors accedeixes a tenir aquest distintiu, que en definitiva és un... Es comentava la jornada de Santa Coloma, doncs que l'entitat el que fa és dipositar com... Ostres, tu estàs fent això, et compromets això, això et donaria una puntuació X, no et demano que m'ho verifiquis, val? Perquè també et compromets a fer alguna cosa de les que no estan fent, com a pla de millora i tot això, no? I ara és que no em surt la paraula, però... que se'n fien, diguem-ne, val? Que se'n fien del que nosaltres ens comprometem, val? I tenim 2 anys a desenvolupar. Aquí, per exemple, ens diu: disposa d'un pla de polítiques de gènere per incorporar la perspectiva de gènere en polítiques i programes del municipi. Doncs, hem dit el què, i llavors aquí ens donen tres nivells de compromisos es decideix, no? Llavors això, un cop hem fet el pla de compromisos, els ajuntaments tenim 2 anys a desenvolupar aquests compromisos i a continuar treballant, perquè seria, o sigui, hem d'anar abarcant tot, no? També us he de dir que nosaltres, clar, també la pandèmia ens ha mogut moltes coses, no? I que aquests 2 anys estan passant super ràpid i que, això, a vegades quan estem amb atenció directa deixem de fer altres coses, i aquí doncs és on anem més lents. I m'ha servit preparar o revisar una mica, perquè els hi deia avui amb les companyes que veníem de Vic, d'Osona, de dir: ostres, és que suspendrem amb algunes coses, no? Però ja ens posa que després tenim un any més. Això, els municipis hem de desenvolupar en 2 anys aquest pla de compromisos, val? I llavors com ens avaluen? Doncs a través d'una auditoria, de mirar, no? A través de... Ens demanen unes fonts de verificació, poden ser actes d'alguna comissió, poden ser la composició tal, el mirar el pressupost, ens demanen aquestes fonts de verificació, i llavors ells, l'entitat ho analitza i es supera, diguem-ne, si compleixes un 80% d'aquestes accions a les quals t'has compromès, i d'aquest 80 te'n poden quedar un 20% com que estan en fase d'execució, que encara no haguem tal. Si no és satisfactori, el municipi pot disposar d'un any més, i llavors, en definitiva, després d'aquesta auditoria, d'aquesta avaluació, el municipi es torna a comprometre, doncs, a elaborar un nou pla de compromisos. No sé. Moltes gràcies. No sé si algú vol preguntar algunes coses, sobretot, per exemple, a mi m'agradaria que expliqués una mica si això es va ser un acord de ple municipal o com compromís polític per donar-li continuïtat a això, perquè en el fons és com si signessis un contracte a llarg termini i després l'has d'anar complint, no? Pues la part més important d'això és que signes un contracte, no? I diguem que aquest contracte
Bueno, potser és una mica més llarg que els contractes de lloguer d'ara, no? Però serveix per saber que pots tenir continuïtat amb les feines, no? Clar, jo el distint... Ah, jo el distintiu el veig, clar, sí que ens ha servit com per mirar, no, a què havíem fet com a ajuntament, però clar, per mi és la suma. Ja tens el compromís municipal, no, amb l'equip de govern i l'oposició, bueno, i l'oposició amb el pla d'igualtat, no? Aquí jo potser també ho hagués plantejat, treballat més. Ha estat una decisió de l'equip de govern i ha estat informat i informada amb diferents comissions que fem on participen altres regions, o sigui, altres partits polítics. Clar, per això, o sigui, perquè sumem, no? També ens parla i ens analitza el pla d'acció municipal, no? del municipi. Llavors, clar, per mi el treball és anar buscant, em disculpa si hi ha algun càrrec electe, doncs a vegades la coherència de moltes coses de les que ens plantegen a nivell tècnic, no? De dir, vale, tens el pla, tens el PAM, tenim ara, estem treballant amb el distintiu, doncs tot això segueix el fil, no? Per millorar la gestió de les polítiques públiques tenint en compte la perspectiva de gènere i LGTBI. No es va fer amb un acord de ple, és una pregunta. Sí, et volia preguntar-te, aquest distintiu, quan es converteix en definitiva en una auditoria, no? Aquesta auditoria posa l'enfoc també en qüestions organitzatives per desenvolupar les polítiques de gènere? De les àrees nostres, diguem-ne. Tot l'Ajuntament? De tot l'Ajuntament. Clar, perquè les polítiques de gènere no són, o sigui... Vull dir, es poden desenvolupar si hi ha una organització, no, adient, no, de l'Ajuntament. Llavors, vull dir que és un element avaluable també, perquè no és només les accions que fem, sinó com les fem. L'organització, el pressupost, tot això, amb el primer bloc, em sembla que surt en el primer bloc. Lideratge, val? Planificació de seguiment, gestió de pressupost, formació de l'equip de govern, o sigui, sí que intenta donar les, o sigui, veure quines eines tenim i quin coneixement també tenim. Ara ja és opinió personal, crec que les polítiques de dones, les polítiques de dones i d'equitat de gènere s'han d'analitzar no només amb els objectius a curt, mig i llarg termini, sinó també amb quins esforços, no, es fa l'Ajuntament perquè això es doni, perquè això sigui realitat. No? Un dels esforços és l'econòmic, vull dir que s'ha d'analitzar quants recursos econòmics li dediques a aquesta planificació, i l'altre són els recursos humans, és a dir, sense gent no es pot fer res. Ja està, només. Llavors, si es fa un exercici d'avaluar, com entenc que es fa amb aquest distintiu, penso que una part molt important és precisament analitzar quina organització poses tu a disposició de les polítiques de dones. Amb algunes de les preguntes, em sembla que he portat també la xuleta de les preguntes, sí que recull això en quant per, o sigui, quina és la dotació professional que dones, però ja no únicament a l'àrea d'igualtat, no? Aquí no ho mira tant perquè ha recaigut molt més amb nosaltres, i sí que fa un recull de quina és l'aposta, però a vegades ja saps que és... que tot recau sobre les nostres, no? Sí, alguna pregunta més, ho dic perquè també anem una mica tard i després faria la cua de la regidora de feminismes i el president de l'àrea de govern, Robert. Però si voleu fer una última... Tu vols fer una intervenció amb el tema del que ella parlava ara d'aquí en relació... Perquè això vosaltres us heu relacionat amb el tema de l'observatori de ciutat, diguem-ne, perquè aquesta és la pregunta, estem aquí. Exacte. No? Bona pregunta. Bueno, quan em va demanar
clar, potser a partir d'ara sí, oi? A partir d'ara estem segurs, segures, oi, Judit? No, clar, nosaltres quan ens diuen això ho enviem i anem amb el cap o la cap de cada una de les àrees per treballar i per demanar això, què esteu fent. Disculpa, l'autodiagnosi, que sí que hi ha una consulta, no? Sí, però no arriba a l'observatori. D'acord. No arriba a l'observatori i per això després, ostres, com amb l'organització i això, clar, no arriba a l'observatori i llavors moltes vegades jo el que veig és que costa molt segons incorporar o obtenir aquesta lectura, perquè en definitiva això, la perspectiva de gènere és aquesta mirada que ens deia i que, s'han comentat en les taules anteriors, i això vol dir aquesta mirada que l'has d'explicar, que l'has de posar sobre la taula, però això costa molt, no? I llavors a vegades ja repassaves, no?, el que deien algunes de les àrees i deies, home, però és que això sí que això està, o sigui, que jo he fet una ullada global de tot el distintiu, i a partir d'ara ja, jo crec, bueno, com tu deies amb l'Alba, no? El treball és superconjunt, perquè totes, o sigui, aquí serà l'aprenentatge, no? La mirada més, les eines o com extreure els indicadors conjuntament ens serviran moltes vegades per presentar a les estances que toquin, no? I sobretot pues, amb els càrrecs electes o el que sigui, que perquè vegin... Presentar-ho a territori, no? Sí, sí. A urbanisme. A urbanisme i on sigui, perquè malauradament quan podem parlar de la necessitat d'habitatge des de lo que és el CIAT, no? Que estem atenent una dona víctima de violència, d'alguna violència masclista, i la seva necessitat és l'habitatge, o sigui que és que aquí estaríem, i llavors de vegades doncs amb els indicadors doncs, bueno, ja els podem presentar a vegades on toca i fer la força que s'escaigui. Molt bé. Jo crec que una cosa que no, que normalment es pressuposa que totes les dades, les bases de dades municipals estan adequades a l'estudi, almenys home dona, o i ara últimament doncs amb aquesta visió no binària, nosaltres en el pla d'igualtat de gènere de l'Ajuntament de Terrassa, que ja ens n'han fet alguns, sobretot també la introducció de la perspectiva de gènere en els pressupostos municipals, això també s'ha fet. Els primers en avaluar va ser el nostre servei. El Servei d'Estudis i Observatori de la Ciutat va ser el primer en ser avaluat per el servei de com es diu? De polítiques de gènere. Va ser. I per què això? Perquè, principalment perquè nosaltres som els que publiquem dades estadístiques normalment, i clar, allà es veu quines dades estan segregades per sexe o no. Una de les coses que ens van demanar va ser que féssim un informe sobre les bases de dades internes de l'Ajuntament i de com estava això tractat. Una de les coses que es veu és que no està tractat, especialment les dades relatives, per exemple, a l'activitat econòmica, o les dades relatives a altres coses, com per exemple pot ser, jo què sé, les llicències urbanístiques o els guals o coses d'aquestes, no? Clar, hi ha una feina al darrere d'això important a fer, una feina pedagògica dins dels propis municipis, al respecte d'adequar aquestes bases de dades a aquesta perspectiva de gènere. I a més, ara incorporant la solució del no binari, que això és una cosa que està previst d'introduir, almenys en el padró d'habitants, però que encara no està així. Per tant, només apuntar per on van els trets, almenys d'adequació dels propis serveis municipals, amb aquesta necessitat de tenir coneixement puntualíssim sobre com va evolucionant la societat local pel que fa a aquesta diferenciació per gènere, diguéssim.
no sé si vols afegir alguna cosa tu, no? No, ja han fet, no, no, ja han fet uns quants informes, sí, al respecte, i costa, costa adequar aquests, aquestes bases de dades, entre altres coses perquè algunes d'elles depenen bastant de què obliga, per exemple, a l'Institut Nacional d'Estadística a adequar, per exemple, el padró continu, no? Estem en aquest punt també, encara no s'han avaluat, però estem en aquest punt i de fet ho he comentat abans que en el proper pla de que col·laborarem estretament amb el pla de, amb el servei, amb el programa de feminismes, en aquest sentit, i cal una, no ho hem tractat, cal una depuració, una, no, mirar de seure amb cada servei, i és cert que com a observatori centralitzem dades, no? Per això potser puc entendre que són dels primers serveis avaluats. Sense voler. El primer. I és important, i cal una cultura general de les dades i amb perspectiva de gènere. En primer lloc, agrair-vos la presència, esperar que les jornades hagin sigut de profit, que totes les experiències que s'han explicat en la jornada us hagin servit sincerament. També agrair des de la regidoria de feminismes l'organització de les jornades. I l'altra, la importància que té el feminisme, no? Les polítiques de gènere no poden ser unes polítiques apartades en un departament aïllat en un racó de la casa, sinó que ho han d'impregnar tot, no? Ara parlàvem des d'una gestió del pressupost on s'haurien d'incloure totes les polítiques de gènere, però també l'urbanisme, no? Els carrers no poden ser un lloc insegur per les dones, no poden ser un lloc on les dones se sentin insegures i pateixin, no? Risc per la seva integritat física, i per tant incorporar la perspectiva de gènere en tots els àmbits de les polítiques públiques de l'Ajuntament és clau per tenir una ciutat millor i una ciutat més preparada pel futur i per totes els problemes que puguin haver en el futur també en polítiques de gènere. Aquí la meva cloenda, no? Això, desitjar que la jornada hagi sigut profitosa i esperem que en el futur en puguem organitzar moltes més. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. La veritat és que em sento privilegiada, no?, d'haver compartit aquest espai de tant de talent, i per nosaltres ha sigut, doncs, un privilegi el compartir, doncs, això, no?, polítiques, no?, de diferents ajuntaments, a nivell tècnic, de les nostres treballadores i treballadors. Sobretot jo vull agrair aquesta iniciativa per part del Departament d'Urbanisme, no?, perquè per nosaltres ja ha sortit alguna vegada a el que és l'acte, el tema de la transversalitat és fonamental per poder incidir en polítiques públiques i que realment es faci des d'aquesta mirada feminista, no? Jo em quedo amb moltes coses, no?, que han sortit a sobre de la taula, no?, de l'Anna Bofill, pues l'espai físic no és neutre, la ciutat és asexual i sexista, espais de vida no de consum, que pengi de presidència. Nosaltres fa temps, no?, que parlem amb l'Alba de que això és un repte també, de que la regidoria de feminismes també a lo millor aconseguim que pengi algun dia l'alcaldia, no? És un repte, perquè així seria molt més transversal. Espais comunitaris i privats, no? Ha sortit també tot això de les vivendes, de l'habitatge, i després com nosaltres els espais públics, com ens organitzem per fer ciutats més habitables i posant al centre la vida de les persones, de totes. Què més? Sí, i sobretot també aquesta mirada feminista ecologista, no?, que també va molt, molt unida. Amb l'Alba i amb la Blanca també molts conceptes molt, molt importants, no?, com la percepció de la seguretat, que penja també d'un diagnòstic que es té que fer des de les professionals, no? No qualsevol pot ser qualsevol cosa, no? Que això també és molt, molt habitual, no?, que tot el que fem les dones sembla que ho pot fer tothom i no es dona valor, no?, les professions que per rol de gènere ens pengen
a nosaltres com a dones, no? I això m'ha agradat molt de la Blanca quan ha dit la professionalització, no? I aquesta mirada feminista que no per ser dona tampoc este sempre, no? Què més? L'oportunitat de soterrament, no? Per nosaltres políticament, per incidir en aquesta mirada lila a tota la ciutat. Ciutat acollidora, la corresponsabilitat, el número de famílies nuclears, això m'ha agradat moltíssim perquè és la realitat. O sigui, cada vegada anem progressant, no? Amb una mirada, una configuració de famílies molt diverses, i això ens fa riques també en escollir de forma lliure de quina manera volem organitzar-nos, no? Com a persones i com a famílies. Polítiques públiques transversals amb mirada feminista i donar valor a el que hem dit, no? A les professions feminitzades o no, però si les fem nosaltres, pues igual, no? Donar valor a tot la nostra feina. I mirada de la gent gran també, i sobretot també hem que tenir present que moltes vegades aquest treballs de cures els deleguem a les nostres grans i als nostres grans, o sigui, que també la configuració de la ciutat de qui cuida, no? A les que cuiden, doncs també hem que tenir present que les nostres grans, els nostres grans també cuiden, no? I es fan corresponsables de responsabilitats que per l'ordre de gènere ens atorguen a les dones, no? Després amb el Xavier, amb la Núria i amb el Joan Carles, bueno, brutal tota la feina que heu fet, felicitats, no? Perquè no sempre és així, no? Ho deia el company de Terrassa, sí? I la veritat, això també ha sigut possible per la vostra sensibilitat, perquè clar, nosaltres no arribem a tot, no? I aquesta també és la nostra visió, no? Que mica a mica jo crec que estem en un punt molt interessant, no? De que cada vegada es té que dir menys, però encara es té que dir, no? I està perquè es faci, no? Aquesta bretxa salarial, podríem estar aquí, perquè així que no sóc professional d'urbanisme, sí que tinc formació en matèria de relacions laborals, aquí podríem parlar de terra enganxifós, de bretxa salarial, quan vulguis, ens seiem i podem parlar de la segregació vertical, horitzontal, o sigui que les portes obertes per parlar d'aquest tema, perquè n'hi ha molta feina a fer. I per últim, doncs això, agrair a totes les persones que heu fet possible al nostre Ràdio Sant Feliu. Gràcies, Borja, i bueno, us convidem a totes a continuar lluitant per una vida més lliure de les dones. Aquesta setmana lila, no, del 25N, és també, no, aquest acte és el motiu d'això, per continuar i fer visible que encara queda molt per conquerir, però que el nostre compromís polític hi és i que estem segures de, amb aquest acte s'ha vist, no? De que n'hi ha esperança i que és possible si volem, pues, créixer, no? Com a ciutats i com a societat democràtica que tenim que ser. Moltes gràcies.